Molt bona tarda. Doncs sí, com ens apuntava la nostra companya Núria Soler, és temps ara d'analitzar què suposa, quin impacte té aquesta manifestació i els missatges que es llançaven des d'aquesta manifestació sobre l'esfera política. Aquests missatges de quina manera es recullen i com marcaran el curs que tot just ara acaba de començar, tenint en compte que també a Madrid s'està pendent de formar govern i tenint en compte de manera especial que estem pendents de conèixer la data en què es lliuri ja el text de la sentència que pesa sobre els presos i exactament el contingut. Quin impacte tindrà aquesta sentència en aquest curs polític que tot just comença, que ve marcat per aquesta manifestació d'avui? Comencem sense més preàmbuls amb l'anàlisi que fem amb els analistes que tenim al plató, que són Fernando Carrera, bona tarda. Bona tarda. L'Eulàlia Reguant, la Gemma Ubasart, l'Eulàlia Reguant, la vista que estàs mimetitzada gairebé amb les cadires. Gemma Ubasart, Eulàlia Reguant, bona tarda a totes dues. Afra Blanco, Josep Maria Martí Rigau, bona tarda. I Eva Pomares. Tindrem temps de sentir-vos, lògicament, que per això hi sou, però també tindrem temps de tornar al carrer per acabar de recollir algunes de les impressions i reaccions sobre aquest missatge que tot just ara acabàvem de sentir que es produïen als moments finals de la manifestació, però també per fer anàlisi de tota la Diada Nacional de Catalunya d'avui, tots els diferents actes que s'han fet, pensant sobretot, però com diem, en recollir també alguns de les reaccions que encara hi ha pendents. M'agradaria conèixer una primera impressió vostra, no sé com heu vist aquest missatge que es llança des de la manifestació a l'esfera política en una doble vessant, reclamar la unitat estratègica, potser també tenint en compte la diversitat ideològica, però també en el cas de l'Hisenda Paluzie lamentant que alguna de les vies que s'havia explorat, com fins i tot la via unilateral, es doni ja per descartada. Eva Pomares. Bé, jo el que he vist és una manifestació un altre cop massiva. Les xifres són 600.000 persones, poden variar amunt o avall, però en tot cas s'havia fet una crida a la mobilització de cara a la sentència i aquesta crida s'ha respost i s'ha complert, i això em sembla que també és significatiu perquè per segon any consecutiu, a més, és una resposta no només en pro de trobar una solució democràtica, sinó també antirepressiva, i això ens situa en un altre escenari de cara a la sentència. Suposo que després tindrem temps de parlar-ne. L'Hisenda Paluzie efectivament deia que s'abandonava la unilateralitat, però és que bé, hi va haver un pronunciament del Parlament de Catalunya, es va declarar, vull recordar, la independència a l'octubre del 2017, i això no es va implementar. És a dir, que és una via que en tot cas l'independentisme i els partits de govern hi han explorat i que ha arribat fins on han arribat. I ara n'hi ha altres propostes sobre la taula per parlar. Fernando, com veus aquesta Diada de 2019, tots aquests elements? Sí, no, jo la imatge fins i tot tiraria una mica més enrere. Jo he establert alguns punts que crec que són importants. El primer és evident i no us estranyarà que sigui jo qui ho digui, és a dir, a mi em sembla una diada de part des del primer moment, és a dir, perquè tant en el moment de la convocatòria com en el moment de les declaracions institucionals crec que s'obvia, com a mínim, la meitat dels catalans, i això és important posar sobre la taula, i no només al Congrés dels Diputats, sinó dir-ho també aquí. Jo, com a segon punt important per mi, és que és una jornada que deixa lluny l'esperança, sota el meu criteri, l'esperança de trobar una solució real. I això ja em fa senyes... Sí, faig senyal que haurem d'anar cap a fora. Però no pateixis que recuperaràs el fil. Ens espera la nostra companya Montse Bassa, perdona... Sóc un port ordenat. Fernando, tu tens els punts, però ella té en Roger Torrent, el president del Parlament. Montse, quan vulguis. Doncs sí, tenim a Roger Torrent, el president del Parlament, aquí. Una primera pregunta, quina és la seva reacció al discurs que ha fet l'Hisenda Paluzie, potser el més contundent d'aquests que s'han sentit avui aquí, demanant als partits unitat, demanant que posessin per davant l'objectiu del país en lloc del partit. Què li ha semblat? Bé, avui hem tornat a veure un clam als carrers de Barcelona. La gent mai falla, ha tornat a sortir als carrers clamant independència un any més, i efectivament hi ha hagut un clam evident perquè siguem capaços d'explicar millor els acords que hi ha, explicar-nos millor, de treballar més aquesta voluntat dels partits polítics, de trobar aquesta agenda política que ens permeti afrontar aquest nou cicle polític que s'obrirà amb les sentències, i és evident que els partits, els actors polítics de l'independentisme, també les entitats civils, hem de treballar per saber oferir a la gent, per saber explicar millor a la gent quins són els passos que farem a partir d'aquesta sentència que marcarà la fi d'un cicle polític i l'obertura d'un altre, on hem de treballar, evidentment, de manera comuna i de manera conjunta.
Des del plató, president Roger Torrent, ens preguntàvem si realment aquest missatge "no ens desarmeu", que es llançava des de la manifestació, seran vostès capaços d'articular-lo, perquè no queden pas massa dies perquè coneguem aquesta sentència, gairebé només potser que com a molt queda un mes. Creu que seran capaços d'articular la resposta a la sentència? Haurem d'estar a l'alçada del moment històric que viurem, amb aquest judici de la vergonya i presumiblement amb aquesta sentència de la vergonya. Evidentment haurem d'estar a l'alçada de les circumstàncies, els partits polítics, però també la ciutadania. Haurem de continuar amb la mobilització permanent, amb aquesta mobilització que hem vist avui, de forma democràtica, de forma pacífica, de forma no violenta, però també de forma determinada, i evidentment també des de les institucions haurem de saber donar una resposta que ens aproximi, des de la nostra perspectiva, aquella foto que va ser el 3 d'octubre, que és quan hem sigut més, que és quan hem sigut capaços de cosir aquestes majories més àmplies al país. Per nosaltres aquesta és la resposta més potent que podem donar i hem de ser capaços, insisteixo, d'estar a l'alçada de les circumstàncies i saber donar aquesta resposta a unes sentències que malauradament no només marcaran el futur personal de tots aquells que estan acusats i que seran sentenciats pel Tribunal Suprem, sinó que marcaran aquest nou cicle polític en el qual l'hem d'afrontar amb totes les forces possibles. Doncs moltes gràcies, Roger Torrent, president del Parlament. Gràcies per atendre'ns just acabada la manifestació. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Seguim aquí al plató, però sé que sou flexibles per acceptar que hem d'anar entrant i sortint. I tant, i ens ve bé, perquè de fet ara ho lligarem el que estava dient. Mira, veus? Un dels punts que jo parlava era precisament... Bueno, quants punts tens? En tinc molts, però parlaré només de 3 o 4. Tinc llibres, també, si vols. No, bàsicament, el punt que jo deia de la falta d'esperança, precisament aquestes intervencions, que sentia ara mateix, al final són apriorismes sobre una situació que ha de venir i es manté una situació tremendament ferma, que de fet, si sentim els comentaris, és prou evident que és molt bel·ligerant, i jo no veig un resquici d'esperança en una sortida acordada en pràcticament res, més enllà d'una posició bel·ligerant completament per part de govern i per part de les persones que han convocat aquesta manifestació, i per tant a mi això em deixa bastant tocat en quant a la solució. I per últim, jo crec que al final també està la pròpia mentida cap als propis nacionalistes, és a dir, tu pots anar consumint o anar-te creient que tot anirà succeint segons t'expliquen, però comencem pel... ho tenim a tocar, via lliure, a punt, etc, el que vulguem, però la realitat és no hi ha suports internacionals, no hi ha suports a l'estat espanyol i l'independentisme manté el govern per una llei electoral que és injusta. Per tant, jo crec que no hi ha esperança en que això s'acabi solucionant. Anem cap a l'exterior de nou, perquè ens espera el nostre company Pol Marçà, recollint encara algunes de les impressions dels manifestants que en aquest moment, lògicament, tornen cap a casa. Anem cap a l'Avinguda Mistral, cap a l'Avinguda Paral·lela Mistral. Pol, endavant. Doncs sí, una zona ara mateix, Xavier, bona tarda, que estan fent servir moltes persones per poder marxar de la Gran Via del tram final del Paral·lel, on hi havia concentrades moltíssimes persones perquè estaven molt a prop de la plaça d'Espanya i que ara aprofitaran aquestes cantonades per tornar cap als seus autocars. Persones que, evidentment, han escoltat els missatges polítics que s'hi han donat, que comenten quina és la imatge, per exemple, ho fèiem ara amb el Sebastià, de quina és la imatge que ha tornat a oferir la Gran Via. Sebastià, bona tarda. Jo crec que la gent no falla mai, sempre hi som quan són convocats. Els que potser ens fallen són els polítics. Ara comentava que hi ha molta gent que els escoltem ara quan surten que justament estan parlant d'això, no? És a dir, nosaltres hem dit molt clarament aquí estem, això és el que esperem de vosaltres, polítics. Vostè hi confia a partir d'ara en aquests polítics que en siguin capaços? Jo no sé, jo penso que si volem aconseguir els objectius que han dit aquí, volem la república, volem la independència, volem la llibertat pels nostres presos polítics, evidentment hem d'anar units. La gent això ho té molt clar. I els polítics creuen que haurien de prendre la lliçó de tota la gent que avui ha vingut a la manifestació, que el que vol és la unitat. Després de la unitat ja en parlarem. Quan tinguem la república catalana, quan siguem independents, quan administrem els nostres recursos, després fem eleccions i ja decidirem qui mana o qui administra tota la nostra manera de ser. Però de moment jo crec que aquesta unitat, si volem arribar a una república catalana, és imprescindible, és inevitable. Vostè entendria, darrera pregunta, vostè entendria que després d'una manifestació una altra vegada com la d'avui, d'aquí unes quantes setmanes li diguessin vagi vostè a votar que fem eleccions? Doncs jo no, potser sí que ho sentiria dir, però jo no hi crec.
En aquests moments Catalunya té un govern legítim, elegit democràticament el 21 de desembre. On no tenen govern és Espanya. El problema és d'Espanya. Qui ha de fer eleccions si no es posa d'acord és Espanya. Nosaltres ja tenim govern. Doncs ja ho veieu, Xavier, aquesta és la realitat i aquests són els comentaris i de fet són les converses d'aquests milers de persones que surten d'aquesta nova manifestació de la Diada. Moltes gràcies al nostre company Pol Marçà. Aquest mateix pas o pels carrers que hi ha al voltant de la plaça d'Espanya, com és el cas del carrer Creu Coberta, i tenim, i ens ho explica el nostre company Abraham Orriols. Abraham, endavant. Doncs, com bé dius, estem al carrer de la Creu Coberta, on hi havia els trams assignats al número 7 i 8 a les comarques de la Garrotxa i el Pla de l'Estany. Aquí també ja fa estona que la gent va circulant, se'n va anant cap a casa seva. Hem de dir que, tot i que l'acte s'ha allargat fins a les 6 i que la sonorització funcionava, també ja hem vist com molta gent anava marxant al llarg dels 45 minuts de l'acte i, doncs, per tant, ha estat una marxada ben tranquil·la i sense cap tipus de problemes. Cal dir també que en aquests carrers, en aquests rajos més petits de l'Estel, l'ambient de la plaça d'Espanya no s'ha acabat de contagiar del tot. No hem sentit tants crits i aplaudiments com se sentien a l'Avinguda Maria Cristina. Tot i això, sí que sobretot després del cant dels segadors, doncs, aplaudiments i crits d'independència i llibertat presos polítics. Podem parlar amb gent que encara és aquí al carrer de la Creu Coberta. Bona tarda. Elles venen directament del Vallès Occidental, són l'Ona, la Caral i la Maria. Vosaltres per què heu decidit venir aquest any a la Diada? És a dir, quin és el missatge que envieu als polítics tant de Catalunya com d'Espanya? Doncs pel mateix de cada any, des de fa molts anys que venim, és millor sortir al carrer que quedar-se a casa. Seria senyal de fallir. També hem vingut per demostrar que ens mantenim al costat dels presos, preses i exiliats i per mostrar el nostre suport. I hem vingut a reclamar sobretot la unitat, perquè la força la té el poble i si no empenyem nosaltres és que ningú empenyarà. Perfecte, moltíssimes gràcies, noies. Tornem ja a la connexió al plató. Aquí, com us diem, ja tram final, molta gent marxant ja cap a casa seva i doncs aquesta ha estat una diada que més que festiva ha tingut sobretot aquest punt de reivindicació amb els tant cap a Espanya com els partits independentistes reclamant aquesta unitat estratègica. Moltes gràcies, Abraham Orriols. De seguida coneixerem més parers del que pensen els nostres analistes convidats a plató, però la Montse Bassa ens reclama de nou pas perquè té el vicepresident d'Òmnium, Marcel Mauri. Montse. Bona tarda, Marcel Mauri. Vostè en el seu discurs, i també ho hem sentit dir aquests dies, reclama estar a l'alçada de les circumstàncies pel moment que ha d'afrontar el país. Tot això, com es trasllada al dia a dia a la societat civil? Es trasllada fent una apel·lació i treballant, de fet, per una estratègia que sigui conjunta i que permeti donar una resposta davant d'una sentència que serà d'aquí molt pocs dies i que cal que la societat civil, amb tota la seva pluralitat que té, hi treballi i ho estem fent, però també cal una resposta institucional, una resposta política. Sabem que és molt difícil, sabem que la repressió precisament busca aquesta divisió i aquest aïllament i interpel·lem sempre els partits polítics per tal que ens posem tots plegats a treballar per aquesta estratègia conjunta i bé, i la veritat és que també estem contents que en les últimes setmanes això ja veiem un canvi d'actitud. Doncs li volíem preguntar també des del plató a Marcel Mauri. Deia vostè en la seva intervenció d'avui que en tot cas la repressió només ha servit per enfortir les conviccions, però també sembla al mateix temps que fins a cert punt hi ha camins que queden tallats per aquesta repressió, diríem, no? La presó o les inhabilitacions, tot això són parets que van tallant camins? És evident, el que nosaltres pensem és que precisament amb un estat, amb aquest règim del 78, és impossible construir un país de drets i llibertats, i això malauradament ho veiem dia rere dia. Ho fa 2 anys que ho estem patint amb més intensitat, però de fet aquesta trajectòria ens ve de molt lluny. Per tant, el que diem és que hem de seguir treballant, no només per donar una resposta a la sentència, sinó a la vegada també per posar un horitzó nacional que sigui compartit, que ens permeti seguir treballant, seguir combinant aquest procés cap a l'autodeterminació. Entenem que això és clau, que la lluita antirepressiva precisament ha de ser una palanca de transformació democràtica, perquè ara mateix a l'estat espanyol, i més encara amb la sentència, si no és absolutòria, voldrà dir que els drets i les llibertats més bàsiques, com el dret a manifestació, el dret a llibertat d'expressió, a mobilització, el dret a votar, doncs tot això està en perill.
una última qüestió gairebé dins de l'apartat anecdòtic. Veig que vostè ara sí que porta la samarreta turquesa, però quan ha fet la intervenció duia una camisa blanca. No sé si respon a algun criteri fonamentat. Ja ho vaig fer també l'any passat. Respon al fet que jo ocupo aquest lloc en l'escenari, un lloc que no em pertoca, que si no hi hagués repressió seria en Jordi Cuixart qui seria dalt d'aquest escenari. En Jordi Cuixart sempre que puja dalt d'un escenari, i també hi tornarà a pujar quan sigui en llibertat, sempre va amb camisa blanca, i per tant, tant l'any passat com aquest any, és un homenatge a la manifestació. Em poso com tothom, la samarreta dels companys de l'Assemblea, però quan pujo a l'escenari amb aquest homenatge a en Jordi, més ara que ens ha vist avui segur des de les càmeres de TV3, doncs sempre aquest record i aquesta estima cap al president d'Òmnium Cultural i, a més al meu amic Jordi Cuixart. Doncs moltes gràcies a Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium Cultural, que també avui ha fet un acte que fins ara no havia fet, al marge de la manifestació aquest matí, que després també comentarem al passeig Lluís Companys. Dèiem, però, Josep Maria Martí Rigau, si ets tan amable, també volem sentir els parers de la Gemma Ubasart, de l'Eulàlia Reguant, de l'Afra Blanco, que encara no hem sentit. Josep Maria. Sí, doncs breument i a nivell esquemàtic voldria destacar dos temes com el resum, des de la meva personal òptica, de la diada d'avui. A veure, era molt difícil, la diada d'avui era molt difícil pels organitzadors perquè venim d'una etapa de picabaralles, de discussions, d'allunyaments de polítics entre sobiranistes, i això ha provocat en el món sobiranista desencís, frustració, empipament en alguns llocs. I al final la crida aquesta urgent que es va fer després de la reunió de Ginebra sembla que ha funcionat. També la prova és que el gran nombre d'inscripcions ha estat els últims 2 o 3 dies, perquè fa 3 o 4 dies hi havia 150.000 apuntats i finalment eren 400.000. I realment allà hi va haver-hi dues coses que a mi m'han cridat molt l'atenció, en aquest efecte motivador, que va ser aquell escrit demanant la participació de tots els empresonats i exiliats, i després a mi m'ha cridat molt l'atenció aquella imatge amb un vídeo de Marta Rovira i Carles Puigdemont, que veníem d'on veníem i de les seves tensions, doncs junts demanant també participació. Això va ser molt positiu. La xifra, el ball de xifra sempre, 600.000, bueno, 600.000, és la 10ª part de Catalunya, el 10% de Catalunya, i això, després de 8 anys i de tots aquests problemes previs, em sembla que continua sent una barbaritat. És una barbaritat i és la primera part, perquè la segona part d'aquest partit de les manifestacions serà d'aquí 3-4 setmanes quan coneguem la sentència. Gemma Ubasart. M'agafo això últim que comentava, crec que és una diada massiva, crec que no té sentit entrar en guerra de xifres, la demanda independentista està sobre la taula i per tant crec que això no és objecte de discussió. Una diada també diria de transició, una diada entre aquells 5 anys de procés que jo diria es tanquen amb els fets d'octubre a l'espera de la sentència que d'aquí poc tindrem sobre la taula, una sentència, per cert, jo diria històrica, una sentència que jo crec que aguanta la comparació amb aquella sentència del 1935 a Companys i al seu govern, però una sentència també diria històrica, perquè marcarà jurisprudència en qüestions com el dret a manifestació, el dret a expressió, el concepte de rebel·lió, la definició, com definim violència, per tant, una sentència històrica. Després d'aquesta sentència s'obrirà una nova etapa, crec que encara no sabem molt bé ningú com serà aquesta nova etapa, jo podria dir com crec que hauria de ser, una etapa de grans consensos, inclusiva, que pugui fer front als 2 reptes que tenim sobre la taula, la de judicialització de la política i com afrontar la crisi territorial de l'Estat. Ara ho anirem desgranant, gràcies Gemma, però estem pendents també de les connexions amb els nostres companys a l'exterior. És el cas ara de Marta Llois, que també ha recollit un seguit de reaccions dels manifestants a l'acabar. Aquí a Plaça Espanya, just on comença el paral·lel, trobem que hi ha molta gent que encara té ganes de seguir aquí, reivindicant, dient la seva, cridant l'independència. Hem trobat gent de tot arreu, com us dèiem, és un tram, el tram 1, on estaven part dels polítics, hem vist el president Quim Torra i altres polítics del PDeCAT i de Junts per Cat, però també molta gent arreu del territori, d'Osona, del Ripollès, del Lluçanès i de tot arreu, de l'Empordà. Hem pogut parlar amb famílies, amb gent que ve sola també, i gent que ve amb ganes de reivindicar, doncs, que ja n'estan farts de seguir demanant drets i llibertats. Com, per exemple, aquest grup. D'on veniu vosaltres? Nosaltres venim d'Osona. Centelles, Vic, Figueroles. Heu vingut amb autocar, amb cotxe? Amb autocar, amb cotxes particulars. Em deies que teníeu moltes ganes de reivindicar. Sí, és que n'estem molt
tips, n'estem molt tips de que ens manipulin, de que ens facin fer tot això i no veiem encara la fi. Però estem aquí i fins a la final estarem aquí i contents. I aquest missatge de que n'esteu tips de manipulació, per qui va, exactament? Per qui va? Els polítics. A veure... Els polítics que s'ajuntin, perquè al poble estem units tots. I els polítics veiem que es barallen per conservar cadires. I això és el que cansa. Però anirem a totes, hem anat a totes i seguirem anant. I ara amb una sentència, segons com sigui aquesta sentència del Tribunal Suprem, què s'ha de fer? Al carrer, i vaga indefinida. Al carrer i vaga indefinida. Fins que peti tot. Anem a veure allà si ens fan alguna resposta també. Heu vingut avui també d'Osona? D'Osona, de Fogueroles hem vingut. I com heu viscut aquesta jornada? Hem vingut cada any i cada any hi tornarem i 100 vegades i 1000 vegades. Però això ja comença a ser missa. I sempre ens repeteixen el mateix i comença a ser hora de que anem endavant amb més força, amb més desobediència i més, bueno, la dignitat la tenim tota. Moltes gràcies. Doncs molta gent, com veieu, cansats d'haver de reivindicar, diuen, per coses tan bàsiques com els seus drets, i ens quedem aquí doncs, a la plaça Espanya veient com es va buidant, com a poc tothom va tornant a casa seva, però hem de dir que hem viscut una jornada festiva però molt reivindicativa. La gent té moltes ganes de dir la seva. Moltes gràcies a la nostra companya Marta Llois, que hem de completar també la primera reflexió a propòsit d'aquesta diada. Afra Blanco. Doncs una diada amb moltes veus i molt més moviment del que ara precisament estem analitzant, però parlant directament de la manifestació i sense entrar més en detall, hi hauria que voldria que avui hi hagués hagut una jornada poc serena i respectuosa, i s'ha de posar en valor la serenor i el respecte que s'ha viscut al llarg i ample de la mateixa jornada, ja sigui a Allende, a la plaça d'Allende al Carmel, com avui mateix a la plaça Espanya, o a la presentació d'ofrena de Lluís Companys. Posar en valor això, hi ha sigles que voldrien que avui el poble no hagués donat aquest exemple, i molt legítimes totes i absolutes les reivindicacions que s'han donat al llarg de la jornada. Dir que no és una jornada fàcil, m'hi sumo, no és una jornada fàcil, precisament tot preveient el futur, i crec que en aquest sentit s'ha donat exemple. Eulàlia Reguant, i de seguida centrem l'Elisenda Paluzie, que també ens farà la seva valoració. Jo diria que s'ha dit, que és una jornada massiva, una jornada que encara no ha acabat. Hi ha un concert hi ha un concert d'Arc de Triomf que fa 19 anys que es fa. I una altra manifestació. Hi ha una manifestació que fa més de 30 anys que es fa, amb diferents de l'Esquerra Alternativa. Que fa molts anys que existeix la diada, que és evident que fa uns anys que s'ha convertit en massiva i que avui ho ha tornat a ser, malgrat la gent que no volia que ho fos, malgrat la gent que volia que passessin moltes coses i malgrat la gent que vol que guanyi una mica la sensació de derrota o de resignació. I per tant, jo crec que cal posar en valor que avui hi havia més de 600.000 persones al carrer, que fa dècades que l'independentisme surt al carrer, en els darrers anys de manera molt massiva, però que fa dècades que ho fa i de manera sostinguda, que no ha deixat de fer-ho mai. 133 anys que es commemora l'11 de setembre, em sembla. Sí, per això vull dir que hi ha molts elements aquí que jo crec que cal posar en valor, i que cal posar en valor que a uns mesos o a un mes d'una sentència aquesta diada era la que mostra una mica el canvi de ritme, en certa manera, que portàvem. Després podem entrar en les reivindicacions, que són totes legítimes, i on crec que podem entrar a discutir coses que es demanen i es confonen. Després hi entrarem, Eulàlia, i també passarem amb els nostres companys per aquest concert que apuntaves d'Òmnium al passeig Lluís Companys, i també per aquesta altra manifestació que hi ha aquest vespre també a Barcelona, que organitza l'Esquerra Alternativa. Però, com dèiem, la nostra companya Montse Bassa té ara mateix la presidenta de l'ANC, Elisenda Paluzie. Quan vulguis, Montse. Doncs sí, Elisenda Paluzie, una primera valoració. Vostè ha estat crítica, especialment crítica, potser la més crítica, amb els partits polítics, amb l'estratègia que denuncia que hagin abandonat la via unilateral. Què han de fer? Què n'espera a partir d'ara, a les portes de la sentència? Què n'espera dels partits polítics i dels líders? Bé, d'entrada estic contenta i satisfeta, cansada també, perquè aquesta era una manifestació molt difícil. Potser ho he anat repetint, no? La manifestació més difícil que li tocava organitzar a l'Assemblea en aquests darrers anys, no? Per tota aquesta situació de cert desànim, de cert desencís, per les divisions que s'havien evidenciat entre els partits polítics, i perquè, a més, altres manifestacions l'endemà sabíem què anàvem a fer. Sabíem que l'objectiu polític estava a tocar, que era o el referèndum, o el 9-N, o les eleccions del 2015, no? I en aquest cas, doncs, no sabem
què passarà, no? I la mobilització també, quan va acompanyada que la gent visualitza que l'objectiu polític és molt clar i és molt nítid, doncs això també l'afavoreix, no? Llavors, en aquest sentit, amb tot en contra que centenars de milers de persones hagin sortit de manera serena, de manera unitària, altre cop a manifestar-se per la independència, un 11 de setembre, doncs ho valoro molt positivament. Llavors, amb això que em comenta de les crítiques, no, a veure, senzillament l'Assemblea també aprofita la manifestació de l'11 per donar el seu missatge polític, aquest missatge polític de posar la independència al centre i de no, jo he utilitzat el concepte no desarmar-nos, no he dit que l'hagin abandonat, dic que determinats missatges poden ser arriscats, perquè ens poden, hi ha aquest risc de que es generi aquest desànim de que això és impossible, i també he volgut donar un missatge positiu en el sentit de que és possible i també depèn de nosaltres, de tots i cadascun dels ciutadans d'aquest país, no només dels polítics. I per tant, com altres vegades hem acabat demostrant que podíem, que nosaltres també, i aquest també era un missatge molt de l'Assemblea enguany, d'aquesta estratègia de la no violència, d'aquestes eines que tenim en la ciutadania per avançar des de la no violència, des de la no cooperació, la desobediència, que això és difícil, que el repte que tenim al davant és molt difícil i que ens necessita a tots, i necessita també assumir la dificultat d'aquest repte. Des del plató, Elisenda Paluzie, bona tarda. Escolti, ha dit vostè en la seva intervenció, hem après algunes coses, no posem terminis, però en el calendari, si més no hi ha un termini que reclama, diuen vostès, una resposta, que és la sentència. Creuen que seran capaços d'articular-la de manera transversal i conjunta, aquesta resposta a la sentència? Sí, crec que sí, que haurem d'estar a l'alçada del que representarà aquesta sentència i, per tant, jo estic convençuda que donarem una resposta al màxim d'unitària possible i de digna, i que aquesta sentència també l'assumim com aquest inici d'un cicle de mobilitzacions que ens ajudin a aconseguir l'objectiu. Doncs moltes gràcies, Elisenda Paluzie, gràcies, Montse Bassa. Gràcies també per les seves valoracions després d'aquesta manifestació, la manifestació de la Diada, la principal manifestació, perquè, com ens apuntava Eulàlia Reguant, n'hi ha una altra encara en la jornada d'avui. Fem una pausa per la publicitat, tornem de seguida aquí, posem fil a l'agulla a aquesta anàlisi que fem a la Diada 2019. Ara tornem. Bona nit, seguim aquí, mirant de, com dèiem abans, posar fil a l'agulla en l'anàlisi, mirar de treure l'entrellat de l'impacte del que suposa aquesta Diada 2019. Deia la presidenta de l'ANC, que organitza aquesta manifestació que hem seguit, la Diada segurament més difícil de les que han hagut de superar, la discrepància pública i política entre alguns dels principals agents de l'àmbit independentista, el cansament de certa part de l'electorat i dels militants independentistes pesaven en els organitzadors. Finalment, segons la Guàrdia Urbana de Barcelona, diuen que hi ha hagut unes 600.000 persones. Aquesta és la xifra que ha donat la Guàrdia Urbana. Dèiem, però, que hi ha més manifestacions. De seguida posem fil a l'agulla aquesta anàlisi, però tornem al carrer, en aquest cas al carrer Trafalgar de Barcelona. Allà hi ha el nostre company Marc Guadilla, que segueix la manifestació de l'esquerra independentista. Marc. Així és, milers de persones són aquí, ara mateix, al carrer de Trafalgar, en aquesta manifestació de l'esquerra independentista. Arran, Endavant i la CUP, entre d'altres, participen i organitzen aquesta manifestació amb la voluntat de reclamar la unió del poder popular en el camí cap a la independència. Un camí, diuen, sense dreceres i on també hi ha d'haver desobediència i s'ha de fugir del règim de les autonomies de l'any 78.
també basen aquest camí cap a la independència en 4 lluites: el feminisme, el sindicalisme, el dret a l'habitatge i la defensa del territori. Aquesta manifestació ha començat als voltants de 3:15 a la plaça d'Urquinaona i allà, a la capçalera, hem pogut recollir les primeres valoracions dels representants de l'esquerra independentista. Nosaltres dèiem i diem que sense desobediència no hi ha independència i és aquesta desobediència que ens va portar a poder votar l'1 d'octubre i és el no portar-la fins al final el que ens ha fet fer passes enrere. Com deia també la companya, ens reafirmem en que la desobediència i l'autoorganització popular són les úniques vies possibles per implementar tot allò que venim dècades defensant des de l'esquerra independentista, des de totes les nostres organitzacions, i entenem que els curts terminis, els pactes i anar de la llei a la llei no serveixen absolutament de res, sempre ho hem dit, però sembla que ara sí que s'està fent més evident que mai. Doncs gràcies, Marc Guadilla, que ens portarà la informació d'aquesta manifestació de l'esquerra independentista. No són els únics actes que encara queden en aquesta diada. A Barcelona encara el Concert per la Llibertat, que organitza Òmnium Cultural des de fa una pila d'anys. I també recordem que es van haver d'ajornar ahir els actes institucionals, els que es fan a la plaça Sant Jaume per la pluja i que es faran en la jornada d'avui. Els podrem seguir en aquesta mateixa casa a través també del senyal de TV3. Doncs som-hi, hi ha uns quants esquers en els quals ens podem enganxar i sentir-vos en la part de debat. Diem que la manifestació de l'11 de setembre marca l'arrencada del curs polític i també en aquest cas diríem que un seguit de deures que s'han posat des d'aquestes organitzacions als partits polítics amb la sentència al mig. No sé si realment a vegades els governs, o el govern català, pot quedar una mica atrapat per com reaccionar de la sentència i la seva relació amb el govern de Madrid i la pressió popular. Fernando. Sí, home, atrapats, fent servir la paraula que has fet servir tu, i el govern ja l'hem vist més d'una vegada, no? És a dir, per intentar no entrar en conflicte amb el que creien que pensava la seva gent o el seu electorat. Jo tinc dos problemes. Un és de lèxic, és a dir, porto sentint la paraula repressió de forma constant i aquí pràcticament la comprem tots com si fos normal parlar de repressió. Jo no la comparteixo, no obriré aquest debat, però sí obriré el debat del context. És a dir, igual que no entenc el lèxic que es fa servir, no entenc tampoc on veieu o on veu tota aquesta gent que hem anat sentint que ens diu que hi ha un canvi de context, on el veuen realment? És a dir, cap a quin canvi de context anem? Jo, si analitzo una miqueta quina és la Catalunya que em trobo avui o quines són les declaracions que sento avui, són molt similars a les que sentia l'any passat i és una Catalunya que no és més oberta, més europeista, més plural, té uns lideratges més clars, sinó que veig la mateixa Catalunya trencada en dues bandes i amb una banda, la que ens està parlant avui, que diu el mateix que deia abans, és a dir, demanen unitat, però la unitat jo no la veig. Els partits polítics parlen d'unitat, sentíem a Roger Torrent parlar d'unitat, però jo no la veig. És a dir, quina és la unitat que realment demanen i quin és el nou paradigma que creieu que s'obre, perquè jo no el veig. Jo, sincerament, és que si em permets, li contesto, perquè jo sí que veig una gran diferència, a mi m'ha semblat notar una diferència notable amb els discursos, especialment el d'Elisenda Paluzie i el de David Bagés, que ha sigut qui primer ha parlat a l'escenari de l'Assemblea, on només es veia el logo de l'Assemblea. Això ja és una novetat, perquè Òmnium ha fet un acte al matí on hi havia els comuns i l'Assemblea n'ha fet un altre. Que ha fet l'acte més unitari, on hi havia, tampoc unitari al 100%, però on hi havia els comuns. Exacte. I llavors en aquests discursos, i ara hem sentit també a Elisenda Paluzie, home, jo noto que hi ha un distanciament, tot i que estèticament per la vigília de la Diada, doncs, a la reunió de Ginebra, el que sigui, doncs s'ha fet que sí, que no ens barallem amb els polítics, o els consellers Huguet i Simó van dir no, acabarem anant i tal, però realment hi ha un allunyament o hi ha un distanciament entre, com a mínim, entre l'ANC i els partits polítics, perquè això en els discursos s'ha notat. Sí que s'ha parlat d'unitat estratègica, certament, igual que també David Bagés ha posat molt èmfasi amb la contundència, que la resposta a l'Estat ha de ser molt contundent. Llavors, a mi m'ha semblat que avui, i m'agradaria destacar, veig aquesta, o sigui, sí, hi haurà unitat estratègica, es comparteix la finalitat, però realment partits polítics i ANC van per bandes diferents. I Òmnium i ANC em sembla que també. Eva, si pot ser de fer intervencions una mica més breus, perquè això permetrà que tots
i pugueu entrar en el debat. M'agradaria posar en valor una cosa que s'ha evidenciat ara només amb la connexió que s'acaba de fer, és a dir, l'independentisme, però no només l'independentisme, l'espai polític català, si hi té una cosa, un tresor a preservar, és la seva diversitat i la seva pluralitat. I això, que és una de les grans forces d'aquest moviment, aquesta transversalitat que va fer possible que aquest moviment nasqués, el moviment independentista, quan ha arribat a fet un cert camí, s'està, per una manca d'estratègia comuna, s'està visualitzant com una feblesa. I a més crec que també hi ha un interès per part dels aparells de l'Estat i de determinats partits, sobretot espanyols i unionistes, en atiar, això ja des del principi, des del 2009, en atiar la divisió, i per això es parla, per això avui Pedro Sánchez ha parlat un altre cop, volem la diada de tots. Escoltin, vostès quina diada volen nacional? La seva. Deu voler dir que volen la seva, no? Perquè aquí cada país fa les diades que considera convenients legítimament, és a dir, ells prefereixen fer una 12 d'octubre desfilant cabres i tancs i militars, els francesos fan el mateix amb el 14 de juliol fa 4 dies, i aquí tenim tot un poble mobilitzat que reclama legítimament solució democràtica. Jo, sincerament, prefereixo aquest segon model. Però no tot, no? Home, no tot qui ha volgut venir, perquè és a dir, jo tampoc he vist cap acte de cap jutge que prohibeixi ni a Ciutadans a fer un acte aquí, ni a Societat Civil Catalana, que de fet n'ha fet aquesta diada. És a dir, a la diada, que sempre ha estat un espai de reivindicació, de diferents tipus de reivindicacions, s'hi suma qui vol, i crec que això és una riquesa de la nostra diada nacional. Quan tu convoques des d'una institució pública, el que vols és convocar tothom, suposo, no? No convocar només els que pensen com tu. El 12 d'octubre convoca tothom. El 12 d'octubre convoca tothom i va qui vol. I qui vol se'n va a la platja. De debò no estarem d'acord en que una festa que dieu nacional hauria d'incloure tot el poble al que fa referència? Jo crec que hauríem de diferenciar coses. La diada és una diada, ha sigut una diada plural, una diada que ha començat, com es comentava abans, amb un homenatge a Allende, reivindicant els valors democràtics, un acte d'òmnium contra la repressió i a favor dels drets i les llibertats, un acte principalment organitzat per l'ANC posant objectiu independència, actes institucionals a Barcelona i altres municipis de tot Catalunya on es farà la festa institucional, la reivindicació nacional com a reivindicació institucional. Per tant, crec que la diada té espai. La manifestació d'Esquerra Independentista. La manifestació de l'Esquerra Independentista, sobretot posant èmfasi en el poder popular i la desobediència. Crec que hi ha espai per una pluralitat de reivindicacions, i són, i han sigut, i seran sempre. I crec que Pedro Sánchez fa un flac favor comprant l'argument de la diada és d'una part. No, escolta, aquí la diada té múltiples expressions, com múltiples demandes hi ha a la societat catalana, i crec que l'únic que podríem dir que ha de ser de tots és la diada institucional, és l'acte de reivindicació institucional que es fa en molts municipis i ciutats de Catalunya. Jo personalment que... Eulàlia, i de seguida anirem al Parlament. És una opinió molt personal, aquesta diada l'he sentit tan meva com les altres, és a dir, però espera un moment, jo per exemple en aquest sentit dedico el meu temps laboral a una organització sindical, i jo, la meva organització i el moviment sindical del que em formo part, considero que també senten aquesta diada. Una altra cosa és si es participa o no es participa en la manifestació, però la diada és de tots i totes, i hi ha espai per poder reclamar. Nosaltres, per exemple, en matèria laboral, els nostres lluits i els nostres plans, i jo personalment la sento tan meva com dels altres. Els nostres espectadors que estan veient ara, si no ho entendran, són les portes del Parlament. Hi havia avui també una crida "Encerclem el Parlament". Hi ha uns certs moments s'ha viscut una certa tensió ara mateix entre la gent que encercla el Parlament. Ara, de seguida hi anirem i mirem de tenir el detall d'exactament què és el que està passant. Perdona, Eulàlia. Bé, jo crec que hi ha molts elements. Jo crec que un primer seria que una de les reivindicacions de la manifestació d'aquesta tarda de l'ANC era la unitat, i crec que hem de partir de veure quina anàlisi compartim i no compartim, perquè es parla molt d'unitat estratègica, però per construir una estratègia has d'analitzar el context i la realitat, i l'element clau està aquí ara mateix, en què entre l'independentisme no es llegeix el context polític de la mateixa manera. Per tant, demanar sistemàticament unitat estratègica sense demanar una lectura del que va passar a l'octubre del 17 i del que ha passat aquests 2 anys té molt poc sentit, perquè ens fem trampes al solitari. Jo crec que un dels primers elements importants d'aquesta diada o dels darrers temps és que el realisme cada cop impera més, i que durant molt temps a la gent se li ha venut fum o se li han venut realitats parcials, desitjos, i ara comença a ser més evident que
la voluntat o la necessitat d'independència és una realitat, però que no és un camí de roses, i això és important posar-ho sobre la taula. I sobre... Jo hi ha dos elements aquí. Després, sobre les declaracions de Pedro Sánchez d'avui, jo crec que demostra una vegada més el poc interès i la poca voluntat d'entendre res. I que si ho entenen, de mostrar que ho entenen i en el fons de menysprear sistemàticament una part de la població. Podem entrar després a discutir el desglossament, però hi ha una part de la població que no es pot menysprear de la manera que es fa sistemàticament, perquè és on hi ha un conflicte polític ara mateix i és el conflicte polític que ara mateix està condicionant la política espanyola. I per tant no es pot menysprear d'aquesta manera si en el fons part de l'element central de manera directa o indirecta per no poder conformar govern a l'Estat té a veure amb que a Catalunya hi ha un conflicte polític que ningú vol abordar ni vol posar una solució democràtica sobre la taula. Jo crec que sens dubte no es pot menysprear evidentment aquesta part de la població, igual que crec que no es pot menysprear, i pel que he vist esteu tots en contra del que dic, però jo ho sento així i no, o sigui, enteneu-me, no. Vosaltres penseu una cosa i jo penso una altra. En el moment en què assumim, per exemple, que Pedro Sánchez menysté una part de la població o una part de la ciutadania, jo crec que amb els discursos institucionals que es fan, en moments institucionals, amb una càrrega política determinada, en el que jo crec que és una diada que es consideraria una diada per tots, crec que té una càrrega política, un to que deixa fora molta gent. Els actes institucionals i fins i tot la convocatòria. I és aquí quan jo dic... La convocatòria de la manifestació. Aquí és on jo dic... L'element és la convocatòria d'una manifestació, d'una assemblea. No, jo no parlo de l'assemblea. No. Et parlo de la convocatòria que es fa pels actes oficials. Però això són coses diferents. No, clar que són coses diferents. I Pedro Sánchez no parlava de la convocatòria oficial de l'acte institucional. Jo no soc Pedro Sánchez ni soc president del govern. El que sí sé és que la convocatòria i el to institucional a mi no em sembla correcte. A mi que hi hagi manifestacions independentistes que vulguin recordar el que sigui, no tinc res a dir, jo no hi aniré perquè no ho soc. Ara bé, el que a mi em molesta és la part institucional. I aquest és el punt que jo us posava sobre la taula. El 1989, o independentista aquest país, li semblava molt bé els actes que feia el govern de Catalunya autonomista? Crec que no, però era el govern que havia votat la majoria de catalans en aquell moment, i per tant, sí, però jo crec que la sensibilitat és prou diferent, no? No és gens diferent. El que passa és que hi ha una part, i especialment alguns partits, que no els hi agrada que les manifestacions de l'11 de setembre siguin massives, perquè evidencien un sentiment i una posició ideològica amb la qual no estan disposades a permetre que és una solució democràtica en aquest conflicte. Jo no puc parlar en nom dels partits dels que parles, no puc fer-ho, et parlo a nivell personal. A mi el que em molesta no és que hi hagi una manifestació, t'estic parlant que el que em molesta és la part institucional, les manifestacions, que vagi la gent. El tornarem, vols dir que el dislema tornarem? Jo crec que l'element de tot plegat, a més, és de la mateixa manera que et pot arribar a molestar a tu, en aquest sentit, les declaracions que es fan des de la vessant institucional, i ho dic en certa perspectiva, de la mateixa manera hi ha gent, i s'ha d'entendre, que li molesta altres tipus de declaracions que venen també, per exemple, per portaveus, en aquest sentit, de partits a nivell estatal, per exemple. De partits i del mateix govern en el seu moment. Vull dir que en aquestes dues realitats hi ha d'haver-hi una solució. És a dir, al final, per molt que tu no et sentis reconegut, potser jo tampoc, però per molt que no et sentis reconegut en aquestes declaracions, certament és la decisió democràtica del poble de Catalunya que va votar, i és el representant, i potser no representa tots amb les seves interlocucions, però de la mateixa manera tampoc aquell que guanya les eleccions a l'estat espanyol. I en tot plegat tenim un problema. O seguim tirant de la corda, o seiem i dialoguem en aquest sentit, cert o no? Vale. Ara podem parlar de diàleg. En aquest sentit jo crec que sí que hi ha un tema... Diàleg i negociació, perquè diàleg sense negociació no té sentit. Jo crec que hi ha un tema que sí que podem parlar i es pot fer pausadament, que és quin ha de ser el model de les festes institucionals, de l'acte institucional. L'Arturo Puente ha fet un article molt interessant, si no l'heu llegit, llegiu-lo al diari, que fa un repàs de com es va construint aquesta idea de la festa institucional, com entra de manera important ja amb el govern de Maragall, i ressalta una frase de Josep Bargalló quan era conseller en cap, que jo crec que és molt interessant, que diu: hay que lograr que las instituciones puedan conmemorar la Diada Nacional desde una perspectiva de Estado, como ocurre en todos los países. Crec que això és bo i hauríem d'anar pensant que l'acte institucional pugui tendir cap aquí. Però això no té res a veure amb les declaracions que ha fet Pedro Sánchez de dir la diada és una diada de parte. No. Crec que una cosa és discutir quin ha de ser el format d'aquesta festa, diríem, la part institucional.
crec que Maragall va fer un bon intent de fer aquesta, com ho diu Josep Bargalló, d'aquesta diada nacional en perspectiva d'estat. Crec que això ho va aconseguir per una diada molt formalitzada, molt institucional. S'havia de consensuar tot, no? Qui actuava, qui cantava. Sí, va durar poc, malauradament. Crec que va aconseguir i crec que és bo reconèixer-ho, i a mi personalment m'agradaria que es pogués tendir cap aquí. Però això és un debat, i l'altre debat és treure les coses fora de lloc i no entendre què és el que està passant aquí. Sembla que Pedro Sánchez vulgui tancar els ulls molt forts i aquí desapareixerà la demanda independentista. I això no succedia. Ha reivindicat la Gemma, ha recordat l'intent de Pasqual Maragall, és cert, va ser el 2003 o el 2004, quan va ser ell president, va fer aquell canvi, es feia allà al passeig de carruatges de la Ciutadella amb versió d'estat. Però simultàniament, això també es podria dir, clar, és que només està cridat d'una part perquè desfilaven els Mossos d'Esquadra, etc. Però simultàniament, i també, en fi, per al·lusió a tu, el Parlament de Catalunya en aquella època, jo llavors feia informació parlamentària i em passava el dia allà, feia un acte històric on participaven tothom, el PP, Iniciativa en aquell moment, tothom, i es feia una recepció, que unes vegades era de dia, les altres eren de nit, on el PP de Piqué. No, Piqué va venir un pèl més tard. Jo crec que era potser en Josep Curto, potser, però hi participava tothom sense cap problema. I anava allò que es diu la societat civil, els líders sindicals, els líders empresarials, les persones, empresaris, anaven allà al Parlament i es feien dos actes, l'institucional de Maragall i aquest del Parlament. I això també s'ha esvaït. És una pena, és una llàstima. Eulàlia, en tot cas, però només un apunt sobre el tema de protocol, d'organització, arquitectura institucional, està molt bé. Fa 20 anys o 15 anys no hi havia el conflicte polític, no estava tan viu com està ara, i a més, jo personalment m'agrada molt que la Festa Nacional de Catalunya la gent surti a reivindicar la independència o el que sigui, però que és a dir, que la ciutadania participi activament, perquè això no passa a gaires països. O sigui, a gaires països la gent va a veure les desfilades militars com podrien anar a veure la festa de, no sé, dels drons de no sé què, no? I els ciutadans passen a ser una part marginal, encara més marginal, que només cada 4 anys se'ls interpel·la perquè vagin a votar. Per tant, jo posaria en valor que a la Festa Nacional de Catalunya hi hagi una part de la societat que des fa tants anys surt a reivindicar coses i surt a participar-hi, i això també és important. Crec que les dues coses estaria bé que estiguessin en equilibri en un futur, quan no tinguem conflicte, segurament. I de manera pacífica i sense això, trencar... això per suposat. L'Eulàlia Reguant. Sí, jo amb el debat sobre els actes institucionals crec que en el fons dona molt de sí, perquè partim de la comparativa amb l'època de Maragall, que podríem també discutir sobre si interpel·lava tothom o no, qui és aquest tothom, és a dir, què entenem pel tothom, i alhora què representen les institucions i, per tant, en base a què es relacionen amb la gent. I, per tant, és evident que el 2003-2004 els actes molt probablement interpel·laven a més gent que ara els actes institucionals. Jo crec que això és una realitat. És una realitat, però que té a veure perquè el context polític sí que ha canviat, perquè estem en el marc d'un conflicte, i tampoc podem pretendre que en aquestes situacions les institucions siguin neutres, perquè no ho seran mai de neutres les institucions. No ho són per si mateixes. Per tant, ens acabem fent trampes quan diem no representa tothom. I és bé, és que una institució rares vegades representa a tothom, per començar, perquè sempre hi ha la gent dels marges que no la representa i que no té voluntat ni de representar a la institució. Per tant, parlar de neutralitat és fer un flac favor a la realitat. Llavors, és evident, són uns actes institucionals emmarcats en una diada, en un context polític molt concret, on hi ha mig govern a l'exili i mig a la presó. Després podem entrar a discutir sobre el perquè de tot plegat, però hi ha mig govern a l'exili i mig a la presó. Per tant, això condiciona inevitablement els actes institucionals que pugui fer qualsevol institució que veu que ha passat això. Sens dubte que condiciona. A mi el que em sobta és que sobtin les paraules de Pedro Sánchez. No, jo per això he dit no em sobten. Formen part d'una naturalitat que entenc que ja forma part del que s'espera d'un partit socialista o d'un govern espanyol, que és que menysprei sistemàticament a una part de la població. Resolta, si més no discutida com ha de ser una diada, o aquesta, el tema de la sentència que gravita, que pesa tots aquests dies en la política catalana, en la política espanyola. Deia Marcel Mauri en la seva intervenció aquest vespre que la sentència que sortirà segurament del Suprem busca venjança i escarni. Que aquí, no sé si preguntar-vos a vosaltres si realment creieu que pot ser així, la resposta, la reacció
que intenten consensuar els diferents partits i organitzacions és amb el sentit de ho tornarem a fer. Si ho tornes a fer, tornaràs a tenir la mateixa resposta de l'Estat. Jo és que no acabo d'entendre, és a dir, tornarem a fer, què tornarem a fer? Primer. Segon, és a dir, tu poses en marxa una estratègia el 2017, no funciona, és a dir, no funciona com havia de funcionar, perquè si no, com he dit al principi del programa, és a dir, vam fer una declaració d'independència en el Parlament, o sigui, ara, a hores d'ara seríem una nació independent, no? No funciona i tornem a dir, sense omplir-ho de contingut, ho tornarem a fer. Escolta'm, ho tornarem a fer? No ho sé, revisem-ho, no? Revisem-ho, fem uns consensos suficients i decidim entre tots cap a on ha d'anar això, és a dir, cap a on ha d'anar, perquè jo d'estratègies allò concretes i tampoc gaire explicades, només en veig dues, que són les que ha posat damunt de la taula Esquerra Republicana, que és convocatòria d'eleccions, que això és una cosa concreta, tu la pots fer... Serà tàctica, serà tàctica, sí, serà tàctica, però està posada damunt de la taula, i l'altra un govern de coalició. Però són dues coses amb noms i cognoms, perquè les altres, desobediència civil, fins a on, qui, com, no l'acabo de veure, perquè desobediència civil ja n'han fet els líders que ara estan a la presó. Eulàlia i Fernando, primer l'Eulàlia. Jo diria, jo crec que quan el Marcel Mauri parla d'escarni, abans la Gemma al principi ho deia, és a dir, la sentència del Tribunal Suprem ja no només té un impacte directe en l'independentisme o el sobiranisme, sinó té un impacte directe en com a partir d'ara l'Estat tractarà tota la dissidència política. I aquí és on hi ha també una part greu de tot plegat, perquè ja no és només l'independentisme, sinó qualsevol dissidència política, qualsevol voluntat de protesta, de manifestació, etc., es veurà afectada per aquesta sentència perquè marcarà un abans i un després, i això és una de les coses que hem de tenir en compte a l'hora de reaccionar, i el ho tornarem a fer també té a veure amb això, té a veure amb sentència que té a veure amb el dret a manifestació, perquè afecta això, és a dir, et tornes a manifestar, té a veure amb llibertat... Sí, ens manifestarem totes les vegades que calgui, però... I aquí com a estratègia... I hi ha un altre element, aquí diré, tu deies desobediència civil per fer què? Jo preguntaria eleccions per fer què? Govern de concentració per fer què? Exactament quins objectius polítics... No és tant quina tàctica utilitzem, sinó quins objectius polítics ens posem. I el que és evident és que amb l'octubre del 17... Ara, a 2019, no n'hi havia prou. Per tant, aprenguem dels errors, aprenguem dels encerts, posem sobre la taula tot el que es va fer bé i el que es va fer malament. Sí, això és absolutament necessari, revisar tot el que es va fer, segur. Construïm una nova estratègia per exercir el dret a l'autodeterminació. Una nova estratègia per exercir el dret a l'autodeterminació que, amb l'estat que tenim al davant, torna a passar inevitablement per la desobediència. I perquè sigui àmplia socialment. Jo em permetreu en aquest debat, el no ser un fervent apassionat de la independència, mirar-me una miqueta amb escepticisme. Tu ets obedient. Tu ets obedient. Jo sí, jo... Mira, la meva sensació és la següent, no? És a dir, jo sento parlar Esquerra Republicana, sento parlar Junts per Catalunya, i analitzant-ho des de fora, tot em sona més a música de campanya electoral, a música d'enquesta, a música de què dic i com em moc per aconseguir uns resultats millors o per establir una diferència significativa dintre d'un govern a Catalunya, que no pas un intentar aconseguir la independència. I de fet, si jo fos ferventment independentista, estaria ferventment emprenyat. És a dir, perquè el que veig és, jo sento parlar molta gent d'estratègia, però ningú concreta, com deies fa un moment. És a dir, fer eleccions per fer què? Per aconseguir què? Quins són els passos? Tema del reconeixement internacional, que és una de les coses de les que es parlava molt abans i ara se'n parla ben poquet. És a dir, per fer què, quan i com, i per aconseguir què a on? És a dir, per mi totes aquestes preguntes són bàsiques. És que a mi m'està fent una mica de gràcia tot plegat perquè també enteneu-me la meva postura, en certa distància, com que per fer què? O sigui, la noble funció de la política, a més d'aquest dibuix que s'està situant, d'un futur territorial o no, hi ha una altra realitat, que és la incidència sobre la societat. Tenim una realitat que és que la institució està bloquejada. Jo no sé si ho sabem, però actualment tenim unes dades d'atur a Catalunya que estan a l'alçada de l'any 2011. Compte. Aquest és un problema fonamental. Llavors, aquí hi ha molts responsables, probablement tots, però certament, a veure, més enllà d'aquest dibuix territorial i aquesta línia d'unió o desunió en clau d'un projecte,
hi ha una altra realitat. Ja, però d'això no te'n parlen, eh? No, però bueno, jo estic contestant una mica a les tres realitats que s'han situat sobre la taula. També la teva. La meva, perdona que et digui, però està molt d'acord. No, però també la teva, em refereixo a aquesta petita intervenció que acabes de fer, com que per anar a eleccions a què? Doncs, escolta'm, per fer política. Josep Maria... No, podríem fer-la ara, per tenir pressupostos. Penso que, tal com estan les coses, i avui en els discursos també hem vist que apuntaven cap aquí, l'independentisme, el sobiranisme, s'hauria de fer 3 o 4 preguntes clares. Una, a més, ja ha sortit ara en aquest debat. Què volem aconseguir? Fins on volem arribar? Això més o menys sembla que tots els actors, tots els protagonistes et dirien sí, la independència, molt bé, però tinc clarament, de forma honesta i per no repetir errors. Primera pregunta, fins on volem arribar? Segona, com ho farem possible? Com ho farem possible? No repetim errors, repeteixo. Tercera, fins on estem disposats a sacrificar-nos per aconseguir això? Perquè ja s'ha vist que l'Estat s'hi torna, que l'Estat té mala bava. I quarta i última pregunta, amb quins lideratges? Perquè és evident que hi ha tota una generació de líders sobiranistes que l'Estat ha escapçat completament. Gemma, i de seguida anirem al Parlament. Sí, parlaves abans de venjança, escarnis i aquesta sentència... És el que ha dit Marcel Mauri. Podíem esperar això. Jo crec que hi ha una part de les institucions de l'Estat, i aquí jo crec que caldria diferenciar el que són institucions d'Estat, del govern, que realment volen venjança. I ho vam veure just després de la primera fase dels fets d'octubre, quan la magistratura, l'alta magistratura del Tribunal Suprem i de l'Audiència Nacional agafen el contenciós, ells se'l queden per ells, i com el rei actua com a part. Perdona, ara hi tornarem. Gemma Ubasart, hem d'anar al Parlament, ara sí, perdoneu, el nostre company Oriol Freixanet ens demanava pas, no ens hem acabat d'entendre, s'han viscut moments de certa tensió, encerclant el Parlament. Oriol Freixanet ens ho explica. Oriol, com està la situació ara mateix? Hola, Xavier, bona tarda. Una mica de tensió en aquests moments aquí al Parlament, una miqueta d'enrenou, realment. Com podeu veure darrere nostra, hi ha unes tanques que envolten l'entrada al Parlament i també un cordó policial que la protegeix. Fa una estona, alguns dels participants han mogut les tanques, han començat a llançar alguns objectes i els Mossos han anunciat una càrrega. De moment aquesta càrrega no s'ha produït, però els Mossos alerten, diuen, de la presència d'encaputxats i llançament de portes al Parlament protagonitzat per algun grup reduït de persones. Sembla que haurien llançat material pirotècnic, pedres amb aigua i sabó. Des de Mossos demanen que s'aïlli els violents. De fet, és una situació que ja ha passat, perquè fa una estona un home gran ha sortit d'entre la gent, ha anat a parlamentar amb els Mossos, precisament perquè s'evités aquesta càrrega. Una càrrega que s'ha anunciat una primera vegada, no ha passat res, i que fa pocs minuts s'ha anunciat per segon cop que hi hauria càrrega si no s'aturaven aquest llançament d'objectes. De moment, tensió, però encara no ha passat res aquí al Parlament. Ja calculem aproximadament entre 1.000 i 2.000 persones que han seguit la crida que s'ha fet des de les xarxes que deia ens veiem al Parlament. De moment, aquesta situació aquí al Parlament. Si hi ha més coses, us demanarem pas una altra vegada per explicar-vos el que està passant. Doncs moltes gràcies, així ho farem, Oriol. Gràcies per aquesta informació del que ens arriba des del Parlament. Veiem ara en imatge aquest home que sembla que ha anat a intercedir o a parlar amb els Mossos per evitar que es faci aquesta càrrega, aquesta iniciativa que proposava encerclar el Parlament. Com ens comentava ara Oriol Freixanet, per sobre del miler de persones, entre 1.000 i 2.000 persones han acudit a aquesta crida. Perdona, Gemma, que em sembla que t'he tallat el teu discurs. No, jo parlava d'això, d'aquestes ganes que jo crec que hi són de venjança i d'escarni d'una part de les institucions de l'Estat, de les institucions profundes de l'Estat. Per això jo crec que hi ha una responsabilitat molt gran de que hi hagi una resposta a la sentència a l'alçada, no una resposta estrictament tacticista, mirant com ens ve bé a cada un dels partits, sinó una resposta a l'alçada. I per altra part, també... Però en què penses, per exemple? Jo crec que ha de sortir d'uns consensos amplis entre organitzacions polítiques i socials, però crec que és hora de posar-se a treballar. I jo crec també que aquestes institucions de l'Estat, que sembla que des del govern espanyol es diu, bueno, això és estat, jo no hi puc incidir. Doncs no, jo crec que ja hem de començar també a dir al govern, i al govern espanyol en aquest sentit, de si hi ha unes institucions que des d'un punt de vista democràtic estan fallant, i en aquest sentit si magistratura o l'alta magistratura està fallant, i no només
pel contenciós català, sinó per la violència de gènere, per com s'ha fet la resposta a les hipoteques. Hi ha tota una sèrie de qüestions que l'alta cúpula judicial s'està comportant d'una manera que diríem no gens situada en ple segle XXI. El govern espanyol i el Congrés de Diputats potser ha de començar a pensar en canvis profunds en aquestes institucions de l'Estat, en canvis profunds en el sistema de selecció i de formació de jutges, en canvis profunds en instàncies que són profundes de l'Estat i que jo crec que no es pot dir, bueno, és que això és Estat, nosaltres som govern. No, no, el govern i el Parlament té responsabilitat per fer aquestes institucions cada cop més democràtiques i a l'altura dels reptes que tenim. No sé si sobre això que està passant ara mateix al Parlament algú pot portar la seva visió, o si estava al cas d'aquesta convocatòria, si... No, el cas no, és a dir, jo crec que aquest tipus de xocs no aporten res, ni aporten ni deixen de portar, depèn de com acabi la nit, diguéssim, però vull dir que políticament no acaben sumant res, al contrari, i de fet volia dir el tema de la venjança, és a dir, la Fiscalia fa 4 dies diu que els presos que millor que no compleixin, si hi ha condemna, no compleixin aquí. Això és més que venjança, és posar-se... Això és venjança i més és il·legal. És a dir, per tant, ara tampoc jo veig que la judicatura espanyola, ni el govern espanyol, ni els aparells de l'Estat tinguin grans desitjos de canviar tota aquesta sèrie de coses. Vaja, no ho veig. Sobre els consensos amplis de resposta a la sentència, em sembla que hi seran. És a dir, aquí ara podem estar parlant el que sigui, però si la sentència, com sembla, coincidirà en plena campanya electoral a Espanya, si la sentència, quan arribi, sigui més o menys dura, campanya electoral, perquè de fer campanya sembla gairebé que ja estigui començant en ella, no oficial, no els 15 dies oficials. Aquesta campanya seria més curta, si són el 10 de novembre. Però no els 15 dies, és a dir, la campanya fa l'efecte que ja ha començat avui al Congrés, per tant, tot això incidirà en la resposta que es pugui donar, perquè, bé, ells faran, és a dir, el govern espanyol i els partits espanyols respondran d'una manera i dependrà de com tot això es cogui, crec que Catalunya es respondrà d'una altra. Un petit apunt del que estàveu parlant ara sobre l'alta magistratura. Dilluns va haver-hi l'inici de l'any judicial. Vaig parlar amb un periodista de Madrid, d'allò que a Madrid diuen de tribunales, un que es passa el dia allà. I em va comentar, el que es parlava allà en els passadissos després de l'acte, amb el monarca i tota la història, és que hi havia una certa satisfacció perquè a Catalunya es veia la diada bajo el signo de la desunión, i esto va bien. Clar, i el que vam coincidir, aquell company, que no diré el nom, i jo, és, home, sí, desunió, sí o no, però els 2.300.000 que van fer el tom i que han votat a autonòmiques, al referèndum, aquests no han tornat, no han tancat l'intermitent. Vull dir que l'anàlisi que es fa a Madrid, i especialment en aquesta branca del poder, el poder judicial, crec que continua sent esbiaixat i equivocat. Jo dos apunts. Una, abans, quan jo dic per fer què en un govern de concentració té a veure és, algú pot parlar de quines polítiques pensa fer aquest govern? Perquè està molt bé posar grans titulars, però no desbrossar això, perquè és evident que aquest país necessita unes polítiques socials que vagin a atacar les desigualtats i la pobresa, necessita que redistribueixi riquesa, perquè tot això el govern actual no ho està fent tampoc. I per tant, quins són els canvis que plantegem abans de parlar de quines fórmules utilitzem, si són eleccions, governs de concentració o no sé què, però quins canvis plantegem. Aquest és l'element clau que jo crec que falta. I ara, respecte a la convocatòria del Parlament, jo crec que bé, ha sortit per xarxes, ja fa temps que va sortir per xarxes, manifestant aquesta certa descontentament tant amb els partits com fins i tot amb les entitats, és a dir, perquè en un primer moment neix una mica en contra de la convocatòria de l'Assemblea en contra de la manifestació a plaça Espanya, i aquí torna a ser un d'aquests anàlisis que hi ha molts responsables al darrere, i no és qui convoca això, té a veure amb els discursos que durant molt temps es van fer, que era ho tenim a tocar, anirem de la llei a la llei i ja estarà. I això genera frustració, i això genera que la gent s'enfadi, i això genera que la gent no confiï i que no vulgui saber res dels de sempre, per alguna manera. I per tant, es convoquen coses. Després podem compartir o no amb quins objectius estaven convocant i quin era el lema amb el que expressen de república ja i implementem república. Aquí podem llegir la realitat diferent, però hem d'entendre que parteix d'un error primer, que és per aquesta voluntat que a la gent l'hem d'animar,
Hem de donar missatges positius a la gent, perquè sembla que la gent no pot entendre que la realitat a vegades és molt més complexa dels desitjos que un té, doncs diem coses que després no són ben bé així. O si ho són, perquè qui ho diu realment es creu que aquell és el missatge, potser després ha de poder fer un... potser em vaig equivocar. I no ha passat tampoc això. És que justament aquest és el punt. No ha passat segurament. No ha passat més enllà de dues declaracions. És a dir, jo crec que tenim a la gent sobreexcitada i és normal, perquè en el moment en què tu portes anys i anys dient vinga, que ho tenim aquí, la sensació de frustració jo no entenc encara com no ha arribat del tot. És a dir, com hi ha gent que encara no li ha arribat aquesta sensació de frustració. La pregunta per mi és, escolta, és cert que falten polítiques socials, clar. És cert que el Parlament està bloquejat. Sí, o sigui, que no es governa, cert. O que no es governa, com a mínim, com molts creuríem que s'ha de governar. Ara bé, les condicions en què canviarien exactament si hi haguessin unes eleccions d'aquí 2 mesos? És a dir, quin seria el canvi real? És a dir, quan jo plantejo eleccions per fer què, no m'ho plantejo simplement perquè no cregui que s'han de fer canvis, un canvi tan senzill com posar-se a governar i executar mesures, sinó que m'ho plantejo realment des del punt de vista de quines condicions realment canviarien per tirar tot això endavant. Jo vull pensar que hi ha cicles polítiques que són capaços d'escoltar molt més les reivindicacions de diferents organitzacions socials i sindicals del territori. I per això vull unes eleccions, perquè crec que ara mateix algunes de les sigles, ara és la decisió popular, absolutament, tot el meu respecte, però també crec que aquesta institució ara mateix ha tingut fixada la mira en una única via, molt legítima, no l'estic criticant, però ha oblidat l'altra part, que és la social. Com? Creus que això canviaria si anem a campanya electoral? Crec certament, però a mi ja m'agradaria que canviés, de la mateixa manera que potser tu no vols que anéssim a eleccions, jo considero que tenim una institució ara mateix que està absolutament bloquejada entre desconfiances i no desconfiances. Probablement el que es va votar fa X temps ara canviaria arran també ja no solament del govern, sinó de la mateixa oposició i el parer de la mateixa oposició i l'actitud de la mateixa oposició. Llavors, en aquest sentit, jo crec que sí, però més que res, perquè no tenim govern. Jo particularment voldria anar a eleccions. Jo sí voldria anar a eleccions. El que deia, des del prisma independentista. No tenim aplicació directa, vull dir, tenim, per exemple, ens fem una foto amb l'AIC i, en canvi, els acords no s'implementen. A això em refereixo, no? La capacitat d'incidència no existeix, no s'implementa. En parlem. Amb l'AIC... L'acord interprofessional de Catalunya, perdó. Vagi ser que algú es pensi... Vagi ser que algú del que ens està veient es pensi que jo no vull eleccions. Ens al contrari, a mi no em molestarien, però feia la reflexió des del prisma independentista. És a dir, que més enllà de l'equilibri de forces independentista, no entenc quines condicions es donarien llavors per governar que ara no s'hi donguin. És a dir, tenen capacitat per governar. No estan aprovats els pressupostos? Per què no estan aprovats els pressupostos? Per què no s'aproven? Bueno, potser no se'ls dona la prioritat que se'ls hauria de donar o prioritzes altres coses. Doncs aquest és el punt al que jo volia arribar. Jo només un apunt respecte al que dèieu, que aquest tipus de anem a tirar les tanques a terra sorgeixen de que la gent està frustrada. Des de mitjans dels anys 80, i ara podríem fer un repàs, gairebé totes les manifestacions d'11 de setembre, quan les convocava l'esquerra independentista extraparlamentària, havien acabat amb McDonald's cremats o no, i amb corredisses pel centre de Barcelona, i això ho sap tothom que hi hagi anat o tothom que hagi vist les notícies. Per tant, no dic que sigui ni positiu ni negatiu aquest fet, és a dir, home, que és negatiu sí per la imatge, sobretot per la imatge, perquè si hi ha mals majors també, no? Però en tot cas no relacionaria directament, perquè si tu mires 600.000 persones i les que ens han ensenyat les càmeres que hi ha en aquest moment davant del Parlament, políticament això no és significatiu. I el que sí que és significatiu és que les últimes eleccions del 26 de maig, el suport que va tenir l'independentisme en general a les urnes, ja que ens anem a comptar, és immens, és molt major. Per què noves eleccions? Jo crec que si no surten endavant els pressupostos, els tercers prorrogats, llavors sí que no es poden seguir fent polítiques, perquè, com coincideixo amb l'Afra, el govern està bloquejat i la gent li està demanant, cadascú des de la seva posició, però la gent li està demanant que faci coses. I una de les coses que ha de fer un govern és poder fer polítiques, i si tu no tens pressupostos hi ha moltes polítiques que no les pots fer, i només, encara que fos només per això, jo crec que seria positiu que si no hi ha pressupostos s'anés a eleccions. Està bloquejat el govern i està bloquejat el Parlament també. Jo aquí sí que separaria una cosa, és la governabilitat, i per tant com resolem aquesta situació d'un govern bloquejat, i crec que és una qüestió important en la que hi hem de pensar, i l'altra és quina ha de ser la resposta a una sentència. Crec que són dues qüestions diferents, que les dues s'hi ha de treballar i que les dues són importants, però que jo no les mesclaria, és a dir, no posaria
com a excusa la sentència perquè el govern no ens està funcionant, o al revés. Per tant, jo crec que aquí sí que seria curós, pensar quina ha de ser aquesta resposta, quan més transversal possible millor, quan més a Catalunya, a l'Estat i a Europa millor, és a dir, quan abarqui més espais millor. Això és una tasca que hi ha i que no és una tasca del moviment independentista, crec que és una tasca de totes aquelles persones que estan indignades per la judicialització de la política i perquè tinguem uns polítics i uns activistes a la presó o a l'exili, i crec que l'altre és de quina manera resolem aquest bloqueig d'un govern que crec que no hem de tornar a dir que veiem que no està funcionant, que no s'entenen, que no hi ha confiances, que no hi ha projecte i que no hi ha uns pressupostos, no? Però jo ho diferenciaria, perquè si no fem un flac favor... Però en ambdues situacions està un terme, estratègia. És a dir, per molt que trobem ara mateix en el marc del Parlament i en les relacions o desconfiances del mateix govern que es mostra, i no una capacitat d'actuació conjunta en aquest sentit, l'estratègia continua estant molt present, massa present. És a dir, tant si es va a eleccions com si no s'hi va, al final no deixa de ser una estratègia, sembla, per desgràcia, que no pensar en termes socials, sinó pensar en termes electoralistes. I això és a mi, això és una mica el que em preocupa. Però obro una altra finestra. Jo vull entendre que el que avui parlava Roger Torrent, i ho ha anat repetint, perquè els pobres els fem repetir les mateixes declaracions durant tot el dia, deia, bueno, després de la sentència es pot obrir un nou escenari. Potser és aquest un nou escenari que s'ha d'obrir, no? I ja veurem quin és aquest nou escenari. I de seguida us posaré damunt la taula un altre ho tornarem a fer, que és el 155. Ara us ho explico. Jo comparteixo molt el que deia ara la Gemma, de separar, una cosa és la resposta a les sentències, l'altra és si el govern governa, no governa i com ho fa. I per tant, les eleccions no poden ser una excusa com a resposta a les sentències, o no es pot utilitzar la resposta a les sentències per qualsevol altra cosa que tingui a veure amb governabilitat. Ara bé, sí que hem de tenir en compte una cosa, és a dir, aquesta sentència també parlem molt, o es parla molt de si condemna tothom, condemna tots aquells que no sé què, condemna, com deia abans, a mig govern i a una presidenta del Parlament. Per tant, és evident que aquesta sentència té un impacte directe en les institucions del país, perquè es condemnarà la presidenta del Parlament per haver exercit de presidenta del Parlament i a un govern. I aquí d'alguna manera s'ha de trobar alguna cosa que faci que les institucions també contestin o donin resposta a aquesta sentència, però no pot ser que sigui a un preu d'intentar tirar la pilota endavant per amagar aquesta dificultat de governar que té ara mateix aquest govern, perquè les desavinences, les desconfiances, etc. Però que la resposta a les sentències passa per alguna cosa institucional, però passa també per la gent organitzada, per una resposta de mobilització clara i, per tant, perquè la gent s'organitzi prèviament també, perquè tu et mobilitzes en base que estàs organitzat, si no ja hem vist què passa. Sí, un apunt molt breu. Has esmentat els pressupostos i una tercera pròrroga faria ingovernable. Efectivament, però els pressupostos depenen del Parlament. Aleshores, que jo també ho he començat a dir abans, el govern no governa o no té capacitat d'administrar, cert, però és que el problema ja rau en el Parlament. Ara, mira, m'estava apuntant aquí, clar, les dificultats en el grup que té la majoria són permanents, entre altres coses perquè durant bastant de temps han tingut diputats que estaven exiliats, o no podien votar, o estaven empresonats, etc. No hi ha majories clares, hi ha malfiances entre uns i altres, però és que l'oposició, la seva capacitat d'influència és irrellevant. El PP és irrellevant perquè són 4. Ciutadans només té un discurs i fa la gara-gara al grup polític de Madrid. I el PSC està enmig, i els comuns també, però els pressupostos no tiren endavant. I sense això no és qüestió del govern, no, és qüestió del Parlament i responsabilitat de totes les... Ara us donaré la possibilitat que replicava Josep Maria Martí Rigau. Hem de sortir, però, de nou a l'exterior. Anem cap al concert per la llibertat que organitza Òmnium Cultural de fa una pila d'anys. El nostre company Ismael Martín ens espera a peu d'escenari. Ismael, bona tarda. Sí, és ja la 19a edició d'aquests concerts i festa per llibertat que organitza Òmnium Cultural aquí al passeig de Lluís Companys a Barcelona. I fa una novetat aquest any, un doble escenari, un a tocar d'Arc de Triomf, on aquest matí hi ha hagut l'actuació del grup d'animació infantil Xiula, i un altre a tocar de la Ciutadella, que és on som ara, i on es produiran els 3 concerts de la tarda i la nit. El primer, el que veuen en aquests moments, el de Rumba Gypsy Cat,
una formació formada per Muchacho i los Sobrinos i que amb molts convidats sobre l'escenari han cantat rumba en català i en castellà. Abans d'aquest concert hi ha hagut una actuació no sobre l'escenari sinó al llarg de tot el passeig Lluís Companys d'una cercavila rumbera i transfronterera formada per una formació de 75 músics arribats també des de la Catalunya Nord, el País Valencià i les Illes Balears interpretant rumba. A les 8 s'espera el plat fort, el concert central d'aquesta vetllada, Mishima, que es troben en plena celebració del seu 20è aniversari de vida, de trajectòria musical. I cap a les 10 de la nit hi haurà el concert de Buos, amb el seu rock tropical, molt festiu i molt popular entre els sectors més joves. Hi ha, doncs, més de 5 hores de música, molta corda musical i milers de persones amb ganes de reivindicació i de música. Doncs moltes gràcies, Ismael Martín, gràcies per acostar-nos al concert d'Òmnium Cultural. Com dèiem, aquest any Òmnium ha afegit un altre acte de caire polític. Al matí, la paraula absolució gairebé ha sigut el lloc on hem pogut veure la fotografia de més ampli espectre, la fotografia més unitària, perquè durant la manifestació que estem comentant, o que hem vist després a la tarda, cada partit polític, cada representant polític anava agrupat amb els seus militants i en punts diferents, en trams diferents de la manifestació que organitza l'Assemblea. Deia que us volia llançar un altre argument, i és què passa. De fet, quan es mobilitza el nombre que es mobilitzi, ja sabem la resposta que hi ha hagut durant molts anys després a Madrid, que se n'han quedat més a casa que a dins, que hi han anat, l'efecte que té la manifestació. Però en aquest cas hi afegim un altre element, que és una carta que ha adreçat Albert Rivera, el líder de Ciutadans, a Pedro Sánchez, demanant-li una reunió urgent per demanar l'aplicació del 155. De nou, de fet, avui, en el debat que es feia sobre el Brexit i sobre, no més que sobre el Brexit, perdó, sobre la nova composició de la Comissió Europea, ha anat sortint la qüestió catalana, com apuntàveu, ja sigui primer en boca de Pedro Sánchez, dient que la diada, tal com està dissenyada ara mateix, exclou molts catalans, però també en boca dels diferents representants polítics. Veieu que tornem a un 155 preventiu? Albert Rivera és jurista, oi? Jo crec que hauria una mica de llegir-se la Constitució i que diu l'article 155. És evident que si durant els fets d'octubre ja és prou discutible l'aplicació que es va fer de l'article de coerció federal, en un context com l'actual, és que, bé, jo crec que no entraria a discutir aquestes qüestions per part del govern espanyol ni per part de les majories parlamentàries al Senat ni al Congrés. Crec que Albert Rivera està en una estratègia d'incendiar. Albert Rivera va haver-hi un moment que va semblar que tocava el cel, que tocava la presidència del govern espanyol. La moció de censura va fer fracassar la seva aspiració momentània, però jo crec ja per sempre, d'ocupar la presidència del govern espanyol, i des de llavors l'estratègia és una estratègia de, per un costat, em vaig a menjar l'espai de la dreta espanyola i per l'altre ho faig d'una manera, diríem, molt sobreexcitada i molt incendiant, no? I per tant, jo ho entendria en aquest sentit. Ara bé, la ciutadania espanyola crec que no li premiarà aquesta actitud sobreexcitada que està tenint. Les enquestes ens estan dient que a la ciutadania tampoc, en aquest cas la ciutadania conservadora, tampoc li agrada aquesta actitud. I molt possiblement, si hi ha unes eleccions, part dels votants que va tindre Ciutadans possiblement no li tornin a donar recolzament. Per tant, és una estratègia que últimament està de moda, aquesta estratègia o aquesta actitud, aquesta actitud molt pujada de to i una actitud sense gaires fonaments. Aquest 155 permanent no té massa fonaments, però crec que la ciutadania arriba un moment que també se'n cansa. Eva? Coincideixo que això no té fonaments jurídics per enlloc, i el que crec és que Albert Rivera bàsicament ha començat una campanya electoral de cara a les eleccions espanyoles, i que n'hi va bastant de la seva supervivència política personal
el que passi en les properes eleccions, que tothom sembla que hi anem, no? Hi anem cap al 10 de novembre. Això d'una banda, i de l'altra banda, si l'Estat en un moment determinat decideix tornar a aplicar un 155, ja se'ns entrarà en valorar el que podria significar això, però no crec que sigui perquè Albert Rivera i un partit de l'oposició li demani en una reunió. Vaja, sembla que és campanya, màrqueting electoral entre els diferents partits de baix nivell, a més a més. Han de marcar territori. Home, depèn del que entenguin que succeeix en el moment en què fan aquestes afirmacions. Per exemple, si pensem en el perfil de votant que podria votar Albert Rivera a les següents eleccions, jo no tinc tan clar que aquest tipus d'afirmacions gratuïtes i no fonamentades li donguin rèdit. Si més no, no a tot arreu. És a dir, ell pot creure, com a càlcul electoral, que aquest tipus d'afirmacions i posar-se a la capdavantera li anirà bé. Jo crec que el votant no independentista a Catalunya, o fins i tot constitucionalista a la resta d'Espanya, a dia d'avui probablement valori molt més el gest que es va fer des de Manuel Valls a Parera i Celestino Corbacho, que la gent se n'oblida, de votar de Colau perquè no governi l'independentisme a Barcelona, és a dir, com un fet concret que evita un mal directe segons la teva òptica, que no simplement anar cridant 155 de forma constant des de Madrid i fer-lo servir com a rèplica també aquí al Parlament. Per tant, jo no tinc tan clar que aquesta estratègia doni un rèdit electoral immediat evident ni tan sols positiu. Dit això, aplicar el 155 ara, teniu raó. Quin fonament té? És a dir, s'ha de fer un requeriment, no pots fer un requeriment perquè no s'ha saltat cap ordre constitucional, això els que sou juristes ho sabeu millor que jo. Per tant, crec que no té sentit esgrimir-ho a dia d'avui. Pot ser bel·ligerant amb l'independentisme, però probablement sigui més intel·ligent no caure en arguments buits de contingut. Jo crec que part dels votants en el seu moment de Ciudadanos, a nivell estatal em refereixo, potser no coneixien el tarannà de Ciutadans. Nosaltres sí, però no el coneixien. Llavors, en aquest sentit, ara, agafant perspectiva i veient també l'actitud que estan tenint en el marc del possible govern a nivell Espanya, s'estan adonant que, escolta'm, el discurs de Catalunya s'ha esgotat, el discurs que tenen ells s'ha esgotat, perquè si tu envegires una miqueta i el llences cap a Galícia, no hi ha lloc. No hi ha lloc pel mateix. Al final, un 155 per què? Perquè la gent s'està mobilitzant i està fent un clam que tu no comparteixes, però està fent un clam. Un 155 per què? Perquè aquí s'està defensant el català o perquè tens un interlocutor vàlid que està defensant una independència o no? Vull dir, un 155, jo també soc del parer que no hi ha possible argumentació per agafar-se. Només una puntualització pel que s'ha dit abans, ho puc fer. També hi ha responsabilitat de govern. De la mateixa manera que comparteixo que, més que res, perquè més enllà d'aquests pressupostos o no, hi ha diferències i gestos que aquest govern no ha fet en cap cas. No oblidem, per exemple, l'acord en clau dels bombers de la Generalitat, impositiu i no sota el marc de la negociació col·lectiva i el diàleg. Vull dir, hi ha diferents gestos que no valen calés i que el govern no ha tingut en compte. Vull dir, comprant-lo del Parlament, absolutament d'acord, també? Absolutament d'acord. No, sobre el tema Rivera, molt breu. Està nerviós. Està nerviós, molt nerviós, perquè sí, es va arribar a creure que podia ser president del govern, tenia un poder mediàtic a Madrid que li va fer la gara a gara i que sembla que un poder econòmic també, que sembla, això ja no es pot demostrar, que ja no el té tan clar, no té tants suports, però és que a més té problemes a dintre de casa, li estan massant els diputats, altres es queixen, ara es queixen els diputats, alguns diputats, i amb la boca petita, perquè no se sàpiga, de Ciutadans que el partit a Catalunya ha quedat desmuntat. Javier Nart l'altre dia va fer unes declaracions que compta. Ciutadans ha canviat molt els últims 5 anys, Era una persona... Oh, i tant. Jo veig el discurs, no l'ha canviat gaire, Ciutadans ha canviat l'únic que ara s'està veient el que és fora de Catalunya. Parlem d'un amunt, perquè si no... És una persona que en aquests moments, mediàticament, internament i demoscòpicament, les perspectives no són bones. Per tant, està nerviós i a partir d'allí 155 i el que convingui. Però Ciutadans a Catalunya, si ni tan sols, encara que sigui per deferència, forma, va intentar agilitzar una alternativa o un intent de governança tenint els resultats que va tenir a Catalunya. És a dir, perdona, encara que només fos per deferència, per respecte als votants. Però fixa't el lapse de temps del que m'estàs parlant. Jo t'he dit, Ciutadans ha canviat molt els últims 5 anys. Tu em parles de fa molt poquet. I de fet d'un fet que no és l'ADN de Ciutadans. O sigui, el canvi de Ciutadans ve fins i tot en un tema d'ideari. És a dir, Ciutadans muta fins i tot en ideari. El que ha canviat és la rebaixa de les expectatives electorals de Ciutadans. Jo crec que absolutament, analitzem els seus vots i com va la clau de vot en el marc de la mateixa cambra del Parlament, veiem que aquest Ciutadans és el d'abans. Afra, per favor. Absolutament. Per mi Ciutadans mai ha executat com a clau de... Ja em permetràs, però si fas l'anàlisi electoral,
De cap manera. O sigui, el nitxo de votant que van a buscar en Ciutadans a un inici va ser un i després va votar. I quin va ser? Home, va robar el PSC. I quin va ser? Va robar el PSC. I qui va ser? Va robar electorat al PSC. Sí, però quin va ser l'argumentari? Va ser social o va ser territorial? És el mateix que està utilitzant a dia d'avui. Jo no sé si t'has llegit, perdona, jo no sé si t'has llegit els programes electorals de Ciutadans quan neix, però Ciutadans quan neix el programa econòmic res té a veure amb el liberalisme que defensen ara. Que no dic que estigui bé o malament. És igual, tampoc volem fer ara el debat sobre el canvi ideològic de Ciutadans. Ajuts per les dones, dones, només dones per poder conciliar i marxar abans de la feina per anar amb la seva família i cuidar-la. Dones, no homes. Sí, deixem-ho aquí perquè hem de marxar cap al Parlament. El nostre company Oriol Freixanet ens està esperant per donar-nos una última hora del que està passant al Parlament. Recordem, més d'un miler de persones havien encerclat el Parlament. Quina és l'última hora, Oriol? Quina és la situació? Mira, l'última hora és que la policia està demanant als assistents que abandonin el Parc de la Ciutadella perquè a aquesta hora ja és tancat. Els demana que enfilin cap a les sortides, però de moment aquí no es mou ningú. És el tercer avís que fa ja la policia i com veieu a les imatges, la gent continua aquí davant del Parlament amb aquestes tanques tirades a terra, amb alguns objectes que potser veieu també aquí davant del terra del Parlament. Els Mossos han alertat de la presència d'encaputxats i de llançament de portes aquí davant del Parlament. Diuen que protagonitzats per un grup reduït de persones. Han fet diversos llançaments de pedres, material pirotècnic i també pots de fum. S'ha advertit diverses vegades per megafonia que no ho fessin, però no han fet cas. De moment no hi ha cap persona detinguda a la concentració del Parlament. S'han identificat dues persones que arrencaven llambordes amb l'objectiu de llançar-les contra la línia policial. Això és la informació oficial de la policia. La sensació en aquests moments aquí és d'una certa expectativa i d'una certa tensió pel que pugui passar en els propers minuts. Hi ha crits en contra de la policia, crits en favor de la independència i en aquests moments és això el que us podem explicar. La línia policial està establerta davant les portes del Parlament. Les persones que han vingut aquí convocades per les xarxes estan, com podeu sentir cridant i recriminant també a la policia la seva actuació. Estarem pendents aquí de tot el que pugui passar. En aquests moments és tot el que us podem explicar. Si hi ha novetats, tornem a connectar de seguida. Doncs moltes gràcies, així ho farem. Moltes gràcies, Oriol Freixanet. Fem nosaltres ara mateix una pausa per la publicitat i recuperem el fil encara amb tot el que està donant de si aquesta Diada Nacional de Catalunya 2019. Ara tornem. Doncs seguim aquí a TV3 amb l'anàlisi d'aquesta Diada 2019. Ho fem amb els analistes Fernando Carrera, amb la Gemma Ubasar, amb l'Eulàlia Reguant, amb l'Afra Blanco, amb Josep Maria Martí Rigau i amb l'Eva Pomares aquí al plató i pendents del que està passant avui al carrer, a l'exterior. Diem que la Diada no s'ha acabat. Estem pendents també de les notícies que ens arriben del Parlament, aquesta iniciativa que plantejava com a protesta encerclar el Parlament. Hi ha ara mateix tensió entre Mossos d'Esquadra i els manifestants. Els Mossos han dit que el Parlament que el parc de la Ciutadella s'ha de tancar i per tant s'ha de desallotjar. En tot cas, d'aquí uns minuts mirem de saber com ha evolucionat aquesta notícia, pendents també del concert d'Òmnium que organitza anualment. I passarem. En aquesta diada, amb aquesta manifestació que ha organitzat l'ANC, segons la Guàrdia Urbana, més de 600.000 persones, 600.000 persones, la xifra oficial que es dona, no hi ha altres xifres i és el que serveix com a referent. Però una manifestació i una diada on el missatge que es llançava des d'aquestes organitzacions organitzadores, on a més de l'ANC hi ha també Òmnium i també l'Associació de Municipis per la Independència, pesava de manera clara i directa sobre els partits independentistes, en portes d'una sentència que és el que possiblement ha anat marcant el curs de tots aquests mesos de governs. 2 anys farà gairebé ja que Jordi Sánchez i Jordi Cuixart
són en presó preventiva. Per tant, aquesta sentència la coneixerem aviat. Hem reflexionat a propòsit de com s'espera que sigui aquesta sentència, també de la possible resposta que es pugui donar per part del govern de l'Estat, cas que això tingués una altra deriva. No sé si el 155 seria la resposta i ens havíem quedat una mica empantanegats aquí, no sé si ha quedat alguns serrells. Estàvem quedant en que no era la solució al 155, no? Exacte. I ja veurem quina serà la solució també, perquè per part de l'Estat el que sí hem vist entre les 370 propostes en l'exploració d'un acord entre socialistes i Unides Podem, Pedro Sánchez ha dit que un referèndum ni parlar-ne, i en tot cas un model d'estat autonòmic cooperatiu que també s'hauria d'acabar de veure exactament en què es tradueix. Hi ha algun altre aspecte, però, del que s'ha dit avui des d'aquests escenaris que m'agradaria posar-vos en qüestió a vosaltres, el que han dit tant Marcel Mauri com Elisenda Paluzie. Se'ls reclamava en aquesta resposta catalana, diríem, sentit d'estat, no ens perdem en batalles estèrils, deia Marcel Mauri, hem vençut la divisió, deia Elisenda Paluzie, però deia això, no? S'ha de vèncer la por per vèncer l'Estat. I no sé, aquí suposo que sempre és el gran dubte saber després això en què es tradueix en la ciutadania, no? Perquè hi ha dos fronts, que serien les institucions, i l'altre la desobediència civil, sempre es remarca no violenta, però exactament fins on la gent està disposada a arribar per seguir defensant les idees que avui es defensaven a la manifestació. Eulàlia, no sé si el termòmetre el tens posat? No, jo no sé fins on la gent està disposada a arribar, jo per això deia, jo crec que és important en aquest sentit que qualsevol resposta que hi hagi pensada en clau de mobilització passa perquè la gent s'organitzi prèviament i no vagi com a resposta visceral, sense més. Que un dels elements claus aquí està en com utilitzem la desobediència civil i com la reivindiquem com una eina no només que ha estat útil en clau de procés independentista, sinó que ha estat útil al llarg de la història per conquerir infinitat de drets i que és una eina que s'utilitza cada dia per aturar desnonaments i per garantir el dret a l'habitatge en el nostre país, la desobediència civil també. Per tant, que aquesta és una eina que ens posa sobre la taula, que visibilitza, o sigui, que es poden així conquerir drets, visibilitza els drets vulnerats i posa a relleu també la necessitat d'organitzar-se i de com és la pròpia gent la que pot contribuir a aquests canvis. Després veurem a nivell institucional què passa. Jo diria que avui, quan l'Elisenda Paluzie parla de hem vençut la divisió, té a veure amb que portem tot un estiu on en el fons s'ha generat una fricció entre ANC i alguns partits, però entre la pròpia gent, amb si l'ANC té dret a fer el que fa o no fer, etc. I per tant la gent igualment ha sortit massivament a manifestar-se, i per tant això és positiu. I és cert també que amb el que dèiem abans, és a dir, el que estem veient molt aquests últims dies o aquest estiu també hem vist entre Junts per Catalunya i Esquerra sobretot, és una batalla tacticista i poc de mirada llarga o d'estratègia, no? I per tant, tacticista de batalla per la cadira, en el fons, perquè no deixa de ser això, i per tant, jo crec que quan el Marcel Mauri parla una mica més de sentit d'estat també té a veure en això. Una cosa són les diferències que existeixen legítimes i necessàries entre forces polítiques, i l'altre és com utilitzes un context a la contra, com és la repressió, per fer de palanca de canvi perquè tu en surtis beneficiat. Eva, com eres? Doncs hi ha diverses coses. En primer lloc, la repressió, i això ens ho ensenya la història, bàsicament fa retrocedir de vegades moviments socials i també els uneix. És a dir, que quan arribi la sentència, sigui la que sigui, dic que sigui la que sigui perquè crec que des del punt de vista de l'independentisme l'única, i s'ha dit ja moltes vegades aquest estiu, però és que és cert, per moltíssima gent, l'única sentència possible que seria justa seria l'absolució, i ni així, perquè porten 2 anys en presó preventiva, no? Aquesta és una. L'altra és que jo, quan se parla de batalla per la cadira, bueno, és que quan arribes al govern, vull dir, pots parlar de cadira, pots parlar de poder o pots parlar del que sigui, no? És a dir, la regeneració ideològica i el tancament d'una etapa històrica, l'etapa de l'autonomisme, també forma part d'on som ara i d'on hem arribat fins aquí per això. És a dir,
en el camp de les legítimes diferències que hi ha entre el centre-dreta i el centre-esquerra, o entre la dreta i l'esquerra anticapitalista, també hi ha una part de gent d'aquest moviment polític i independentista que el que vol és una regeneració de tot aquest espai. I per tant, legítimament hi planteja diferències que estan, van travades, diguéssim, el mateix abans que s'està movent aquest moviment. I que jo no crec que necessàriament siguin ni bones ni dolentes, és a dir, ja veurem com acabarà aquest procés històric, però sí que és cert que són naturals i lògiques que hi siguin. Per parlar d'una manera molt més concreta, és a dir, a les polítiques sobre el territori, les visions sobre el territori. L'altre dia estava parlant amb uns amics de les Garrigues, no? És a dir, Territori acaba de donar el vistiplau amb una depuradora de purins que volen cremar Tracjusa allà. Aquest tipus de coses, també hi ha molta gent que s'ha fet independentisme no només per la crisi econòmica, sinó perquè vol un altre país, vol un altre territori. I legítimament creuen que el seu model no és el model del partit que ha comandat l'autonomisme aquí durant molts anys. I per tant aquest tipus de friccions s'han posat damunt de la taula ara d'una manera legítima i crec que també és saludable, perquè al final seran els electors en democràcia que ho decidiran. I només una pinzellada molt petita. Sí, estem davant d'una repressió com a poble. Ens podríem remuntar més o menys a la Guerra dels Segadors, que ja no estic parlant del 1714, sinó del 1640. Exacte, el 1640 i fins al 1651, d'acord? Portem molts anys com a poble, i ja parlo com a poble, és a dir, sofrint i patint la repressió d'altres estats, en aquest cas de l'estat espanyol, i no només, i també del francès. Per tant, jo crec que el poble de Catalunya és prou madur per seguir avançant amb aquests camins, amb els camins que se li ofereixin. Ara, això sí, se necessita direcció, i amb això sí que crec que s'han d'oferir algunes direccions perquè la gent les prengui. Sí, està clar que estem a un final d'etapa o comença una etapa nova a partir de la sentència o en aquests dies al voltant de la sentència, i jo crec que cal el que se li, des del món sobiranista, el que s'hauria de demanar i exigir gairebé, i avui hem tingut ja alguns apunts en aquest sentit en els líders, en els governants i en els líders polítics, és que siguin honestos i que parlin clar. Algú ha de dir, hem fet un camí fins aquí, hi ha hagut errors, hi ha hagut encerts, admetre'ls i dir, a partir d'ara doncs, hem de fer això o hem de fer allò. El problema és que ningú vol, o tothom té por, que li pengin la llufa de traïdor. Aquesta paraula, escolta, històricament a Catalunya i fora de Catalunya, el fundador de l'IRA, el Michael Collins, els propis de l'IRA el van matar perquè va dir que era un traïdor a la causa, imagina't. O sigui que aquí la gent, crec que hi ha una certa prevenció, que no sigui jo el que faig el primer pas i que creguin que això és una renúncia i em diguin que sóc un traïdor, això no ho vol ningú, però s'ha de parlar clar, s'ha de parlar honestament i a partir d'ara encetar una nova etapa. I amb això que comentaves tu, que ve de lluny, la repressió i tot, home, mira, hi ha una dada que l'altre dia comprava. Des de fa 150 anys, tots els presidents de la Generalitat que hi ha hagut, em sembla que són 13 o 14, Prat de la Riba, Puig i Cadafal, Francesc Macià, tots, excepte dos, excepte Maragall i Montilla, tots han patit o exili o presó o una mena de repressió, o multes o judicis. Escolta, això vol dir que el problema, com diuen a Madrid, és que això és una dèria que els ve ara. No, ve de lluny i la repressió també ve de lluny. Jo ja sabeu que lèxicament el tema de la repressió no el compro i conceptualment tampoc, no? A mi em costa quan us sento parlar de temes històrics i pràcticament sembla que hi hagi una sensació de col·lectiu oprimit des de sempre. Llavors probablement la majoria dels pobles del món han estat oprimits entre uns i d'altres i s'han acabat juntant i barrejant. És a dir, a mi això ara mateix em preocupa més aviat poc. El que sí em preocupa, i ho torno a posar sobre la taula, és aquest tema de fins on vol arribar la gent. Home, doncs no ho sé fins on vol arribar la gent, ja ens ho diran, no? Suposo que ho diran en el moment en què tornin a haver-hi eleccions i hi hagin programes claríssims parlant cap a una direcció cap a l'altra, si realment s'hi parla clar. Per tant, jo crec que ha arribat el moment de parlar-li clar a la gent, de dir-li, ja no parlar només d'objectius, sinó de dir, això es farà així, aquí s'arribarà o no s'arribarà, és a dir, i anar amb la claredat de dir les coses com són i no com ens agradaria, perquè jo crec que el gran perill a dia d'avui és que hi ha molta gent que confon desitjos amb realitats i això acaba sent un problema. Estic pensant en el judici que hi haurà a finals d'aquest mes al president de la Generalitat per delicte de desobediència, propòsit de no haver obeït a la Junta Electoral Central amb la polèmica sobre les pancartes i els llaços grocs al Palau de la Generalitat, que ara hi anirem. Sí, no,
Jo volia agafar-te, Com a desobediència institucional, en aquest cas. L'element de repressió, jo crec que podem parlar clarament de repressió. No és una especificitat espanyola, amb això estic d'acord, però hi ha derives il·liberals quan hi ha conflictes i l'Estat no sap afrontar determinats conflictes d'una manera democràtica. I, per tant, en aquests moments hi ha una vulneració de drets i llibertats que passa per unes presons provisionals desproporcionades, com valoren la majoria de juristes i experts. Que no depenen del govern. No. Exacte. No depenen del govern. I una vulneració de drets jo crec que és evident, i unes acusacions per rebel·lió i sedició que crec desproporcionades. I jo crec que dir això no vol dir no, és una especificitat únicament espanyola. No, però quan hi ha una vulneració de drets humans s'ha de denunciar, sigui on sigui. I ara està succeint aquí, perquè l'Estat, les institucions de l'Estat no han sabut gestionar democràticament un contenciós. I com ho planteges, un contenciós que desafiava l'Estat? Sí, però un contenciós s'ha de buscar de resoldre dialogadament els conflictes i resoldre'ls de manera negociada. I jo crec que podem parlar amb totes les lletres de repressió. Si no diem-los a les persones que porten 2 anys a la presó o els que estan a l'exili si no estan patint repressió. Crec que ja no només és faltar la veritat, sinó que és una falta de respecte per les persones. Quina és la solució democràtica i quina és la solució antidemocràtica que està donant el govern? A veure, la desproporció en aplicar tipus penals que no contemplen amb els fets, diríem, que han succeït. Estàs fent una opinió subjectiva d'una cosa que està a uns tribunals, no entenc? Bueno, que està a uns tribunals, però jo puc opinar que és molt fàcil dir que no és democràtic. Jo puc opinar que aquests tribunals estan actuant desproporcionadament i que les persones que estan a la presó i estan a l'exili estan reprimides. I això ens fa un país no democràtic perquè tu ho creus així. És que aquí l'únic que s'està demanant és votar. Jo t'he dit des del principi, no ens fa un país no democràtic. Hi ha unes derives il·liberals que succeeixen a l'estat espanyol, han succeït a Itàlia, han succeït a Alemanya, han succeït al Regne Unit. Perquè succeeixin a altres llocs, de cap manera podem permetre-les aquí i no parlar que són repressió. És repressió, va ser repressió a Itàlia, com van gestionar el contenciós dels anys 70 amb l'extrema esquerra, va ser repressiu com es van gestionar diferents conflictes. Les sentències són repressives. Hem de tornar a sortir, anem cap al concert per la llibertat d'Òmnium Cultural. El nostre company Isma Martín és en disposició de donar-los compte de què està passant ara mateix al concert. Isma. Aquest concert de la Festa per la Llibertat, en aquests moments els protagonistes són els del petit plat central d'aquesta Festa de la Llibertat, que són Mishima, en aquests moments fent la seva actuació David Caravent i companyia, immersos en les celebracions dels seus 20 anys de trajectòria, repassant tots els seus èxits i també anant a tots els seus 8 àlbums d'estudi, recuperant cançons de tota la seva trajectòria. Després dels barcelonins, a 9:15, serà el torn de Buos, la banda de Calafell, convertida en tot un fenomen popular entre els joves i que amb el seu rock de tipus tropical, com ells mateixos s'autoqualifiquen, convertiran també aquest passeig en tota una festa, repassant cançons del seu disc La gran vida amb èxits com Volcans o L'estiu és llibertat. La música ha començat a sonar a 6:45 amb Cercavila Rumbera i amb Rumba Gypsy Cat i ho farà ben bé fins les 11, unes 5 hores de música, reivindicació i amb milers de persones que a hores d'ara ja omplen aquest passeig més companys. Doncs moltes gràcies, Isma Martín. Mishima en directe a l'escenari del concert que organitza Òmnium Cultural. Però dèiem que estem molt pendents del que passa ben a prop d'aquest escenari. De fet, uns quants metres més enllà, al Parc de la Ciutadella, a les portes del Parlament, pendents de les informacions que ens dona el nostre company Oriol Freixenet. Oriol, com està la situació ara mateix? Gairebé no et sentim del soroll que hi ha de gent cantant darrere nostra. Com veieu, aquí davant hi ha hagut una pujada de tensió. S'han tirat més tanques per part d'una desena d'encaputxats que han cremat també una bandera d'Espanya. En aquests moments veiem com llancen un objecte amb foc davant dels Mossos. Els Mossos han reiteradament avisat que el Parc de la Ciutadella és tancat i que s'ha de desallotjar, però de moment no es mou ningú aquí.
Com us dèiem, està creixent la tensió, no se sap encara què passarà, però es preveu una càrrega imminent per part dels Mossos. Recordem que hi ha al voltant d'unes 2.000 persones, la majoria en actitud tranquil·la i fent càntics en favor de la independència i en contra de la policia i també en contra dels polítics. I són aquesta desena aproximada d'encaputxats, vestits sobretot de color negre i amb la cara tapada, que són els que han protagonitzat els incidents, llançant objectes, tirant les tanques a terra i cremant aquesta bandera. Estem a l'expectativa del que pugui passar, però de moment aquí no es mou ningú, continua la cridòria i la tensió es palpa a l'ambient. Les imatges que ens arriben des del Parlament seguirem, lògicament, pendents tota l'estona del que pugui acabar passant, de com pugui acabar evolucionant, si finalment hi ha una càrrega i s'acaba tancant el parc de la Ciutadella, com insistentment estan dient els Mossos a través dels seus sistemes de megafonia. Estàvem parlant de fins on pot arribar això de la desobediència civil, però volia que comentéssim també aquest altre episodi de desobediència institucional per part del president de la Generalitat, que ve de les últimes eleccions, però que el portarà al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a un judici fixat pels dies 25-26, coincidint també amb la celebració del debat de política general. No sabem ben bé què acabarà decidint el president, si anar-hi o no anar-hi. Ha deixat entreveure en alguna entrevista que semblava que feia pensar que no, però en fi, està per veure. No sé si... Has pensat, quan parlem de desobediència institucional, si pel tema dels llaços ja vas a judici, doncs espera't, no? Clar, no sé. Bé, a mi em sembla absolutament desproporcionat que el president de la Generalitat o qualsevol representant polític s'enfronti a una inhabilitació de 18 mesos, hagi d'anar davant d'un tribunal. Un vicepresident de l'ANC que em sembla que li demanen 5 anys de presó per haver penjat una bandera. És a dir, és un mai sigue, no? És a dir, per treure i posar una pancarta. Això d'una banda. D'altra banda, crec que els tribunals de justícia estic segura que cada dia mouen dates de judicis amunt i avall com els hi convé. Per tant, el fet que això coincideixi amb el ple del Parlament i que no es vulgui moure aquesta data, doncs és un pols entre la presidència de la Generalitat, que sí, pot ser que estigui marcat, ja veurem què fa el president Torra, pot estar marcat en l'inici d'un camí de desobediència civil institucional, i també ja veurem quins costos té. Si al final acaba havent aquest judici i s'inhabilita, estarem davant d'un altre escenari. És això que dèiem abans de la repressió. És a dir, podem estar parlant aquí hores i hores, però la repressió, que és de moment l'única solució que ha portat el govern espanyol en aquest conflicte en una dècada, és repressió. Recordar que és un moviment que el que demana és votar, anar a votar, que la gent s'expressi democràticament sobre què vol fer, és a dir, exercir el dret d'autodeterminació. La repressió, que és el que ha ofert, doncs tenim una tardor plena, fa l'efecte d'una banda de la més repressió de l'estat espanyol amb la sentència, i si comença una inhabilitació i s'inicia el camí de la desobediència civil, també de resistència, també de lluita, i electoral em temo que també. Jo crec que el que passarà, sincerament, crec que el que passarà, i faig futurible, recordant els casos de Montserrat Venturós, l'alcaldessa de Berga, o Joan Coma de Vic, també gent de la CUP, que van ser requerits, n'hi ha molts alcaldes requerits i no es van presentar. Jo crec que el president Quim Torra anirà al Parlament, prevalirà el debat parlamentari. En aquests moments jo crec que és el que es pensa, poden variar les coses. I el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a les 48 hores o 62 hores el tornarà a requerir, i si aleshores el president Torra hi va, aquí s'haurà acabat tot, i si no, sí, l'aniran a buscar perquè es presenti. Faria un incís, però la Montse Venturós i el Joan Coma no es van personar a les prèvies, no al judici. És la diferència. Aquí el president sí que va anar a les prèvies a declarar al TSJ, i és ara que en el judici, efectes pràctics, pot ser si fa o no fa, però bueno, és un... Perdona, tornem cap al Parlament, sembla que hi ha algun moviment, estem pendents de la resolució d'aquesta protesta, no sé si ha baixat el nombre de manifestants, si la xifra ha variat. No sé si l'Oriol Freixanet té informació a propòsit d'això. En tot cas tenim la imatge dels Mossos d'Esquadra preparats per fer aquesta càrrega, i en l'altre plànol tenim
els manifestants. En aquests moments estan arribant més Mossos, s'estan situant darrere la primera línia. S'ha advertit reiteradament d'una imminent actuació. Es calcula que hi ha unes 600 persones aquí al Parlament, convocats per les xarxes socials, amb l'etiqueta "Ens veiem al Parlament". Continuen, com sentiu, els càntics en contra de la policia, també càntics per la independència, i es canta l'himne de Catalunya. I en aquests moments us podem explicar que encara hi ha més tanques tirades a terra i que aquest grup de potser entre 10 i 20 persones encaputxades, vestides de color negre, estan una mica avançant les línies. En aquests moments està la policia movent-se, com veieu, els vehicles passen per davant de la zona on hi ha els elements més conflictius i preveiem que d'aquí no res la policia està tornant a avisar de la imminent càrrega i veiem que es comencen a moure. També veieu a les imatges com estan encara tirant més tanques a terra. És un moment de forta tensió aquí al Parlament. No se sap com acabarà massa aquesta situació, però segurament no acabarà bé. Veiem que la càrrega és gairebé a punt de tenir lloc. Ho seguirem. Gràcies a Oriol Freixanet. Tenim la imatge del Parlament i, lògicament, estarem pendents de l'evolució final. No sé si l'Eulàlia m'estava demanant la paraula o m'ha semblat. Sí, perquè he fet aquell incís a rodar... Però que jo quan parlem de repressió no parlem de la sentència del Tribunal Suprem. Parlem del que porta passant per l'exercici del dret a l'autodeterminació des del 2014, perquè en el fons no podem entendre el que passa ara sense entendre el 2014 i el 9-N, i per tant sense entendre també tot el que va comportar a nivell judicial i de persecució el 2014 amb el 9-N, i és tot el que s'ha anat desplegant a nivell dels poders de l'Estat i en aquest cas del judicial, però no només en relació a l'exercici del dret a l'autodeterminació. I finalment, només un apunt que pot semblar, ara potser no té massa context, però que a vegades posem molt l'èmfasi en qui va tapat i no tenim en compte que hi ha hagut gent que està en processos judicials per haver estat identificada de lluny per fer coses en moments que no hi era, que hi ha molts matisos amb això, no entro ara, però vull dir que a vegades si no acabem assenyalant a qui es protegeix per una qüestió antirepressiva, no per res més, per protecció, i a vegades llavors els assenyalem i generem encara un relat molt pitjor del que és. La tonalitat de repressió per mi també adquireix moltes altres formes, és a dir, vull dir, quan tens 300 companys sindicalistes, per exemple, que estan a portes de poder entrar a presó per defensar i exercir el dret a vaga, heu d'entendre que per mi la tonalitat de repressió té moltes formes i maneres. Respecte al que està passant al Parlament, puc fer una petita menció. Catalunya és un hervider fantàstic d'organitzacions i mobilització a nivell orgànic, d'organitzacions diferents, transversals, algunes d'elles amb objectius antagònics o no. Em sap greu que ara tinguem aquesta foto perquè nublarà probablement, no dic que no pugui entendre o no entendre, però em sap greu aquesta foto perquè probablement nublarà l'objectiu, per exemple, de l'Assemblea, no? Hi ha una rectificació ara sobre les dades de la gent que hi ha ara concentrada al Parlament. Segons informacions de Mossos, ara són 300 persones les que hi ha en aquest estira i arronsa. Fernando i Eva? Sí, jo com a matís molt ràpid i ara ho prometo de debò. Respecte al que dèiem perquè si no, falses promeses, ja passa això en política. El tema de l'autodeterminació, no? Clar, hi ha gent, i entenc que hi ha gent, que creieu que Catalunya té dret a l'autodeterminació, hi ha molta altra gent, hi ha un estat que no ho creu, hi ha molts estats que no ho creuen, hi ha organismes internacionals que no ho creuen. Per tant, associar la repressió a no poder exercir un dret que tècnicament Catalunya no té, jo entenc que no és un tema repressiu, sinó que és un tema d'executar els drets que cadascú té i no d'altres que es pugui autoadjudicar. Jo ho deia per la intervenció d'abans i volia fer aquesta matisació. Jo no volia parlar d'això, però hi ha dret a autodeterminació, però en canvi veure malament
que es judicialitzi un conflicte polític i, per tant, que tinguis presos i exiliats. Per tant, són dues coses diferents. Jo crec que, per un costat, està el debat sobre el dret a l'autodeterminació i si en un estat democràtic es poden trobar vies per exercir el que s'ha dit el dret a decidir, que seria un equivalent al dret a l'autodeterminació en un país democràtic, i per l'altre denunciar una deriva punitiva, una deriva... Perdoneu, fem remarca en el que passa al Parlament. Finalment els Mossos han creuat la barrera i ara sí que ja es produeix aquesta càrrega que mira de... No sé, perdó, més que càrrega és avançar els Mossos. En tot cas ens explica millor l'Oriol Freixonet, que és sobre el terreny. Oriol? Sí, és exactament el que esteu veient vosaltres a l'imatges. Hi ha aquesta línia policial que està avançant i està arribant fins a la zona on hi ha aquest grup de persones que estan llançant objectes i escridassant-los. També us hem de dir que darrere nostra, precisament, la policia està envoltant tot el parc. No només és que vinguin des de les portes del Parlament, sinó tot darrere nostra. La policia està encerclant a les persones que són aquí al Parc de la Ciutadella per fer-les fora del parc. En aquests moments la càrrega encara no s'ha produït, s'han allunyat aquests grups de persones més violentes que s'estan retirant cap a l'interior del parc. La policia continua immòbil a uns metres de les tanques on hi ha els ciutadans i de moment no està passant res més. Com us diem, per la part darrere nostra arriben els policies que estan demanant a la gent que surti. Estan demanant a tots els assistents en aquesta convocatòria que marxin del Parc de la Ciutadella. La convocatòria, recordem-ho, ha plegat uns centenars de persones aquí davant del Parlament amb la idea, no se sap massa de què, però sí de pressionar a la classe política després com a acte final de la diada. La situació ara mateix és aquesta. La policia va avançant, la gent, la majoria comença a marxar i ara com ara no veiem ni detencions ni tampoc cap mena d'acte violent per part dels assistents. S'està produint algun forceig, demanen a la gent que marxi i, com veieu, tenim en un altre punt d'aquí del Parlament, del Parc de la Ciutadella, el nostre company Pol Marçà, que potser ens pot donar un altre punt de vista també de com ho veu ell des de la seva posició. Pol? Doncs mira, veient ara en primera persona com aquest cordó de Mossos d'Esquadra va retirant a totes les persones que estaven en el tram més pròxim a aquesta tanca. Hi ha hagut algun moment en què s'estan increpant, però més enllà d'aquesta situació no hi ha hagut cap moment de tensió. És veritat que el que ha començat a fer aquest cordó policial és començar a avançar i ara mateix no s'està aturant, sinó que senzillament el que està fent, també amb nosaltres, que ja hem acabat just en el tram central, és anar-nos apartant segurament amb l'objectiu d'acabar sortint de la zona del parc. És l'advertiment que s'havia anat fent al llarg d'aquest vespre i s'havia anat avisant que l'actuació policial podia ser imminent i ara mateix s'està arribant ja... Ara mateix estem envoltats, de fet, de Mossos d'Esquadra i aquest cordó que va avançant amb persones que mantenen les mans en alts i que, evidentment, caminen. De fet, tots estem caminant perquè estem tots en el mateix tram seguint aquest cordó dels Mossos d'Esquadra. Primo, sou la puta escòria! Exactament. Puto, grates pel cul! Ja està. Doncs moltes gràcies també a Pol Marçà. És un altre dels actes que hem seguit en directe aquesta jornada de la Diada, que hem començat ben d'hora sota la pluja i que acaba amb aquestes imatges. Encara n'hi haurà més que ara podran acabar de condensar i de recuperar en el Telenotícies Vespre amb Toni Cruanyes. Imatges des del Parlament, però imatges també d'una diada. Hem intentat de treure'n l'entrellat dels perquès i dels coms i de les derivades del que suposarà tota aquesta mobilització i el que ens espera les pròximes setmanes. Lògicament, a través dels diferents espais de la casa hi seguirem aprofundint, mirem de treure'n encara més l'entrellat. En tot cas, moltes gràcies. Fernando Carrera, Gemma Ubasar, Eulàlia Reguant, Afra Blanco, Josep Maria Martí Rigau i Eva Pomares. Gràcies pels vostres punts de vista que ens fan créixer i mirar els fets que han passat
des d'un altre punt de vista o complementari. Ho deixem aquí, marxem justament amb imatges d'aquesta jornada de mobilització. Moltes gràcies. Adéu-siau, bona nit.